Benvinguts a tots a aquesta segona xerrada del cicle i després de la consulta què. Avui comptem amb un representant de la CUP, en aquest cas en Quim Arrufat. Com sabeu, reflexionarem al voltant de les posicions dels polítics a la consulta i deixeu-me recordar-vos que el funcionament de l'acte serà el següent. Comptarem amb una fila zero que podrà fer preguntes directes i després obrirem el torn de paraula al públic, al qual també us convido a participar. I si us sembla, us llegeixo primer de tot el perfil del convidat i després li donarem la paraula. Quim Arrufat va néixer a la Seu d'Urgell el 1982, és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, parla alemany, anglès, francès, àrab i turc. Del 2007 al 2010 va ser responsable de Relacions Internacionals i Cooperació del Centre Internacional Escarré per les Minories Ètniques i les Nacions, a través del qual va ser actiu al Consell Internacional del Fòrum Social Mundial i també al Consell de Drets Humans de la ONU i a la Xarxa Mundial. Del 2009 al 2012 va ser regidor per la CUP a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i, com sabeu, des del 2012 és diputat per la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres al Parlament de Catalunya. Forma part de diverses comissions que també podeu seguir aquí, com per exemple la de Territori i Sostenibilitat, la d'Ensenyament i Universitat, una que ens toca prou de prop, com la de l'estudi de permisos de prospecció i explotació d'hidrocarburs per la fracturació hidràulica, o també la de l'estudi del dret a decidir, que és precisament el tema de la xerrada d'avui. En aquest sentit, doncs, fer referència al títol de la xerrada i després de la consulta què, una pregunta amb moltes múltiples respostes i també moltes preguntes que esperem respondre avui, com per exemple si la CUP creu que finalment hi haurà consulta, com es poden interpretar les respostes en el cas que es faci, perquè vosaltres ja heu apuntat, heu estat prou crítics amb la pregunta, i si en aquest cas de la consulta no es faci, doncs quin és el camí, quina és la via que triarà la CUP. I si més no et passo la paraula. Bé, som... Moltes gràcies. Sí, perdoneu, no és habitual que m'agradi fer-me esperar ni arribar tard, però disculpeu que hagi arribat tard. Són, òbviament, preguntes que són clau ara, que seran clau en el futur i en les quals ja ho dic d'entrada abans de començar tota l'exposició, on hi ha un alt grau d'incertesa per part de tots els actors. I quan dic tots els actors, després m'hi referiré als actors de casa, als actors a l'estat espanyol i als actors a nivell internacional. Hi ha un elevat grau d'incertesa de saber exactament quins seran els passos, què passarà i com reaccionarà cadascun d'ells en el que estem immersos ara, que per dir-ho en termes politològics, per dir-ho d'alguna manera, és el que es coneix pròpiament com un conflicte democràtic entre la legitimitat democràtica de la majoria social catalana i la legalitat o, en tot cas, el bloqueig que impulsa la majoria política de l'estat espanyol a través o escudant-se en la legalitat espanyola. És un conflicte democràtic en el qual Europa no coneix gaires precedents, que un país d'Europa Occidental o un tros d'un estat d'Europa Occidental apel·lant als principis democràtics pretengui resoldre una qüestió nacional com la que es planteja a Escòcia i a Catalunya. I per tant, la incertesa del grau, després me referiré d'incertesa en el que pot passar, doncs és present en tots els actors, malgrat que tothom vulgui aparentar que té les coses molt clares i sap perfectament quin és el full de ruta que seguirem. Hi ha un alt grau d'incertesa de per on poden anar les coses. Jo faré una exposició més o menys en 3-4 blocs per fer un repàs. Entenc que el més interessant és que pugui haver temps perquè feu preguntes i per tant pregunteu just allò que no he explicat o que teniu interès i jo no havia pensat en explicar-ho, no m'hi he estès prou, i per tant faré una exposició, diguéssim, unilateral, en el qual exposaré el que entenc que era la reflexió que fem des de la CUP de quin és el moment que vivim de forma més àmplia, i que inclou, òbviament, com a part central el procés sobiranista i la crisi de l'estat espanyol, la crisi territorial nacional a l'estat espanyol. Després explicaré quin és l'escenari que s'obre davant del procés sobiranista, quins escenaris hi ha i quins actors s'hi confronten. Després explicaré quin és el full de ruta de l'esquerra independentista i de la CUP davant d'aquest escenari a curt i a mig termini. I amb això més o menys hauré explicat la part principal de com estem veient nosaltres tot plegat i podem referir-nos a les preguntes que ella feia ara mateix i a les que pugueu formular des del públic, que seran
probablement les més concretes i les més interessants després de l'exposició aquesta inicial que faré jo. Nosaltres, la principal reflexió de l'esquerra independentista, que sabeu que és un moviment polític que teòricament, o sigui, en la seva teoria política i en tot cas les primeres organitzacions neixen fa molts, molts anys, l'any 1968, amb el PSAN, però que, diguéssim, ha viscut diferents recorreguts fins al darrer recorregut que protagonitzem, doncs, una nova generació de gent, que prenem l'herència de l'esquerra independentista, omplim de contingut les candidatures d'Unitat Popular, li donem contingut polític, l'actualitzem, ho vinculem molt amb els moviments socials, amb una nova pràctica política, amb un municipalisme que li diem nosaltres doncs, popular, no? on combinem doncs, lluita al carrer, mobilitzacions socials, obertura de casals i ateneus, vinculació amb les associacions culturals i també programa polític de democràcia radical, de transformació social en els municipis, i això vam decidir que en l'última convocatòria d'eleccions anticipades no podíem evitar ja, amb totes les forces de què disposàvem, fer una proposta d'acord amb aquests plantejaments també al Parlament de Catalunya, degut justament a l'acceleració de les crisis, de les tres crisis de què em referiré, que pensem nosaltres que ens estan fent més esclaus i menys lliures com a persones, com a classes populars, i com a classes populars entengueu de forma àmplia i molt diàfana tota aquella gent que viu de la seva feina, tota aquella gent que necessita treballar per viure i que per tant no viu de rendes estirada al sofà, que aquests existeixen, són molts en el nostre país i els estaran molt bé. Doncs tot, enteníem que hi havia una situació política, econòmica i social que s'havia accelerat i agreujat i despullat, s'havia fet molt més visible a partir de l'inici de la crisi econòmica, però que no només feia no només tenia relació amb la crisi econòmica i que ens estava fent cada vegada més pobres, amb menys futur, amb menys esperances de canvi, amb menys esperances de tenir futurs individuals, futurs col·lectius de dignitat, de felicitat com a persones, com a classes populars i com a país. I aquestes tres crisis principals que nosaltres analitzàvem en la reflexió que vam fer per anar a les eleccions, que és la reflexió diguéssim que ja ens havia acompanyat els últims anys, però que vam haver de fer de forma accelerada i prenent diguéssim la responsabilitat de fer aquesta proposta al Parlament i que bueno, pensem que no era tan absurda, sinó que tocava realment a punts importants de la nostra realitat política, que era d'entrada, i anirem en l'ordre invers d'importància o per acabar diguéssim amb la tercera, que és la crisi nacional, però d'entrada hi havia una crisi probablement la més nova de totes, que era la crisi de legitimitat democràtica, que té molt a veure amb el procés que estem vivint, però que afecta quin paper estan jugant les institucions, l'Estat, les administracions, les institucions municipals, autonòmiques, etc. És a dir, el Parlament Europeu, tot allò que nosaltres figura que votem, legitimem, i que figura que ens representen uns estaments, figura no, o sigui, oficialment ens representen uns estaments administratius institucionals i que per tant gestiona una certa parcel·la de poder i ens ordena en certa mesura la vida i cap a on van els diners, cap a on no van, quines són les prioritats polítiques, enteníem que ja ho s'estava notant els darrers anys, però amb aquesta crisi s'ha quedat bastant demostrat, no? Que en tot cas qui realment en els aspectes substantius que condicionen la nostra vida com a classes populars, que decideixen on van els diners, on no van, qui passa gana, qui no passa gana, qui paga el plat trencat de la crisi i qui no el paga, les institucions no han representat ni estan representant les majories socials, sinó que en tot cas representen altres centres de poder, en tot cas els mercats financers o altres centres de poder que estan òbviament guanyant la partida de carrer en aquesta crisi que ha acabat de demostrar en certa forma com la piràmide de representació s'ha invertit. I per piràmide de representació, és a dir, nosaltres vivim en una estructura institucional, diguéssim que els seus orígens són la Revolució Francesa, però els seus orígens més immediats, en el nostre cas, és doncs, el procés de transició de la dictadura en aquesta democràcia, en el qual hi ha uns ajuntaments, unes comunitats autònomes, un estat espanyol i un Parlament Europeu que conformen més o menys la piràmide de representació de la gestió quotidiana més propera a la ciutadania fins a la més elevada. Aquesta piràmide s'ha invertit. A nosaltres no se'ns representa des de baix cap a dalt com algú podia pressuposar que seria una estructura així, sinó que bàsicament
es prenen les decisions a la Troika, a Brussel·les, en els mercats financers, conjuntament amb el Fons Monetari Internacional, s'apliquen al Parlament Europeu, que fa unes directives, que s'apliquen a l'Estat espanyol, que fa unes directives, que s'apliquen a les comunitats autònomes, que estan obligades a fer una sèrie de mesures, i que s'apliquen als ajuntaments, que finalment també acaben fent una sèrie de mesures. I finalment totes elles reverteixen en que nosaltres paguem els plats tancats de la crisi, en que nosaltres se'ns baixen salaris, se'ns baixen mesures, se'ns treuen proteccions socials, etc., per unes directives que ningú democràticament ha escollit, que és refinançar una altra vegada tota la maquinària que havia permès viure en la bombolla immobiliària que vivíem fa uns anys. Això és el rescat bancari, això és un augment generalitzat d'impostos i taxes, i això té molt a veure aquesta crisi democràtica, això per què exactament ens criden a votar. Si fixeu-vos que tots els governs, més els governs que coneixem més propers, el govern català i el govern espanyol, quan fan rodes de premsa, fixeu-vos en una cosa molt curiosa, quan prenen decisions, perquè hi ha moltes rodes de premsa en què realment, si us hi fixeu, no han pres cap decisió, i per tant fan una mica de teatre, però si prenen decisions i per tant les expliquen, comencen explicant per què en el seu programa deia el contrari del que estan fent, per què les circumstàncies saben els han portat a prendre aquesta decisió, per què sabent que afecta negativament l'economia o negativament el sector s'ha de prendre la decisió, per què encara que semblava al revés qui acabarà pagant aquella decisió és la qui no li toca, perquè, i això és una argumentació que s'ha tornat habitual en el nostre país i en molts altres d'ençà que va començar la crisi. Els governs es disculpen de per què, malgrat ells haguessin presentat en un programa i tinguessin unes conviccions econòmiques X, el Partit Popular doncs era neoliberal, però en tot cas ha pujat impostos a tot arreu, els apujant sectors que saben ells perfectament que afavoriran l'economia, etc., però prenen aquestes decisions i el mateix fa Convergència, però el mateix fan molts governs, amb la qual cosa això ens sumeix, això és diguéssim un exemple de la crisi de representativitat democràtica en la que vivim. Si les institucions no tenen per primer objectiu en la seva existència diguéssim, estressar-se per poder acomplir amb la voluntat majoritària de la seva gent, representada a través d'eleccions, de programes polítics, etc., exactament doncs a qui obeeixen i per què serveixen. No? Democràticament, en termes democràtics, a qui exactament estan fent cas i contra qui estan aplicant aquestes mesures. I això, òbviament, al nostre país va tenir una eclosió de protesta molt forta, es va dir 15M, el que recordeu que aquell moviment d'indignats a les places no només estaven indignats perquè s'estaven empobrint, no ens estem empobrint a marxes forçades, sinó perquè l'eslògan principal era democràcia real ja, és a dir, volem poder decidir i que el que decidim s'acati, i si pel camí perden bancs, perquè òbviament els bancs no voten o no haurien d'estar votant, malgrat que sí que estan votant cada dia, estan fent, no sé, si han de perdre ells, perden ells, però almenys tenir unes institucions que siguem conscients que ens defensaran i que per tant obeiran allò, bueno, seguint aquella màxima que els zapatistes a Chiapas van tornar tan popular, que era el poble mana i el govern obeeix, i que en el nostre cas, doncs, en el cas de les societats occidentals, sobretot del sud d'Europa, està més que entredit. La segona crisi de país que ens fa més pobres, que ens fa més esclaus, i que amb aquesta darrera crisi, diguéssim, s'accentua aquesta pobresa i aquest ser menys lliures, és òbviament la crisi econòmica, no? Que té molt a veure, ja l'hem mig explicat, amb aquesta crisi democràtica, en el qual, si us hi fixeu, ja ho he mig dit, se'ns apugen impostos, se'ns apugen taxes, universitats, se'ns apuja el preu del transport públic, se'ns apugen, diguéssim, el cost de la vida s'apuja, s'abrateixen unilateralment els salaris, no només a l'administració pública, sinó que s'ha acomiadat molta gent i els pocs llocs de treball que es creen a meitat de preu, és a dir, es creen per poques hores, treballs parcials, la nostra generació ho està vivint, diguéssim, en pròpia pell. El nostre futur, diguéssim, d'estabilitat laboral es planteja d'aquí a 15 anys, no abans. O sigui, la meva generació, amb estudis, amb formació, etc., està treballant de qualsevol cosa a meitat de jornada, per 500 euros, amb desprotecció social, etc. I s'estan empobrint. Però, en canvi, s'estan retallant serveis, òbviament, des de l'administració, s'està retallant sanitat, s'està retallant educació, s'està retallant prestacions socials, no s'estan garantint els mínims de dignitat humana, però en canvi, si us hi fixeu, la crisi, jo crec que hi ha un consens generalitzat entre tothom, sigui de la banda, del bàndol que sigui, que la crisi no la van causar les treballadores amb les llars d'infants. No van ser elles, ni les van causar els paletes que cobraven 1.200 euros. No era culpa seva la crisi, o sigui, no va patar la crisi perquè
perquè, no sé, perquè hi hagués mestres que cobressin 1.600 per comptes dels 1.300 que cobren ara per anar en xifres, diguéssim, aproximades, no? Perquè se'ls ha retallat. Llavors, tots teníem la certesa, no?, que la crisi començava per una banca molt poderosa, per una legislació hipotecària, d'urbanisme, etc., que havia, la liberalització del sòl del Partit Popular dels anys 90, etc., que havia permès unes dinàmiques especulatives que res tenien a veure amb economia productiva i real, sinó que tenien a veure amb un joc de casino, no?, en el qual es anaven, la competència de preus i de guanyar diners anava fent augmentar, i que els bancs hi tenen una part de culpa, els legisladors hi tenen una part de culpa, és a dir, l'Estat, però hi ha permès, etc., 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 i que, per tant, si havíem de solucionar la crisi, a banda de buscar altres vies econòmiques, altres sortides econòmiques, hauríem d'haver penalitzat i solucionat i reformat tots aquests mecanismes, la llei hipotecària, la llei urbanística, els planejaments urbanístics, tot el que era la regulació del mercat financer, que està absolutament desregulat i desbocat, no paga cap mena d'impostos ni res per fer diners del no-res, és a dir, per fer diners d'allò que us deia, no? Tombats al sofà, que en el nostre país hi ha bastanta gent que viu així, tombada al sofà, ingressant rendes des de casa. Això s'hauria d'haver reformat com a solució a la crisi, i no pas reformar absolutament tot, reforma laboral, reforma de l'administració pública, retallada de salaris, etc., etc. S'ha reformat tota la resta, que no tenia res a veure amb l'origen de la crisi. Se'ns ha, fins i tot, en algun moment, fet creure que el problema de no sortir de la crisi és tot aquest sector d'aquí, és a dir, tot el sector vinculat als drets socials i als drets públics, i en canvi aquest sector no només no se l'ha tocat, sinó que se l'ha rescatat amb diners, s'ha fet plegar les caixes d'estalvi i se les ha venut a un euro, és el preu simbòlic d'un euro, se'ls ha fet paquets d'ajudes i se'ls ha venut a la gran banca privada. Ens hem carregat el sistema centenari de caixes d'estalvi de pensions del nostre país, l'hem regalat a la banca, ho hem fet amb els nostres diners, i òbviament fa dues setmanes sortia la notícia dels beneficis del 2013 de la banca espanyola, que eren una altra vegada astronòmics, no? I s'ha reduït tot en mans de 5 grans bancs que òbviament ara decideixen molt més per sobre de la democràcia del que podem fer qualsevol agrupació massiva de ciutadans que intentem dir alguna cosa, no? El Banco Popular, per ordre, diguéssim, són Santander, BBVA, La Caixa, Banc Sabadell i Banco Popular, són els 5 grans mestres en aquesta lògica econòmica de no fer res per solucionar i per reformar o per posar mesures en l'origen de la crisi, fer-ho tot, totes les reformes possibles, encara que no estiguin moltes possibles, contra tots nosaltres, contra la majoria, i en canvi a ells arreglar-los la partida i confiar simplement que, com que els hi arregles i els regales molts diners, sortirem de la crisi. Bé, aquesta crisi, aquesta distribució de poder, això que estem pagant permanentment la gent que la desnonen de casa, la gent que es queda amb el deute, la gent que se'n va a l'atur, la gent que treballa per molt pocs diners, fent moltes hores, perquè òbviament aquí ningú ho diu, l'economia submergida que surt de la gent que li paguen 4 hores però en fa 8 perquè sap que si no perdrà la feina, això és massiu en el nostre país, etc., etc. Tots aquests estem generant moltes rendes gratuïtes perquè es reconstitueixi una banca que alimenta, diguéssim, un 1% molt ric del nostre país, que continua guanyant diners sense mores del sofà, i que és ara mateix un problema gros en el nostre país. I de fet, una primera crisi democràtica, que us deia, una segona crisi social i una tercera crisi, que és òbviament la crisi que, si ho mires des del punt de vista de l'Estat espanyol, és crisi territorial, i si ho mires des del punt de vista nostre, que és des d'on ho mirem, és l'escotament absolut de viure sota una estructura d'imposició política com és l'Estat espanyol, que no només històricament ens ha jugat tant en contra sempre que ha tingut l'ocasió, sinó que ara ja es fa asfixiant, continuant no podent decidir com a societat com i què volem ser per viure bàsicament pel sol fet casual històric, per entendre'ns, de viure sota una estructura d'imposició política, que és l'Estat espanyol, que ho ha estat sempre, que ha tingut moments de cert intent d'autoreforma i de mirar-se al mirall i poder intentar ser diferent, però que quan les coses van mal dades econòmicament, democràticament, bàsicament el que fa és tancar totes les finestres, convertir-se en un mur i a ser bàsicament una estructura d'imposició que amb qui més la fa pagar, bàsicament és amb els Països Catalans, amb el País Valencià, és amb les Illes i és amb el Principat. Fixeu-vos-hi en tots els índexs, en els índexs de dèficit fiscal, en els índexs de destrucció de la costa, en els índexs de qualsevol cosa, la figura, no, dels Països Catalans a l'Estat espanyol la tenen molt clara, la tenen claríssima, l'han tingut sempre claríssima, i aquí potser l'únic problema és que nosaltres no la tenim tan i tan clara, l'estructura, diguéssim, dels tres territoris on l'Estat espanyol, quan es replega, quan es tanca, quan es recentralitza,
diguéssim, aboca tots els seus mals i, i es converteix en aquella pura estructura d'imposició política despullada ja de qualsevol adjectiu reformista, autonomista, federalista, que en els moments de més glòria o de més benestar pot arribar a formular. És a l'estat espanyol, i aquí ja passo al segon bloc, a explicar, diguéssim, quins dos escenaris hi ha en el conflicte democràtic amb l'estat espanyol i quins dos actors pensem, tot això pensem nosaltres que hi ha, que és el... que és, i com sabem els actors, ja que estan parlant de l'estat espanyol, que és bàsicament en aquest, resumint molt l'esquema, que és molt complex tot plegat, però resumint molt l'esquema, en aquest conflicte hi ha dos actors, bàsicament. N'hi hauria d'haver un tercer, que es digués comunitat internacional, el moment no ha aparegut, no s'ha conformat com a actor, encara no ha intervingut en la discussió democràtica que tenim. Quan dic conflicte democràtic, conflicte vol dir discussió democràtica, tema a resoldre, que no està clar com es resoldrà, això és el significat de conflicte. Conflicte no és ni anar a tirar pedres, ni deixar-se que tirin pedres, ni res d'això. En tot cas, un conflicte és una discussió democràtica que no hi ha, que no està clar, no hi ha mecanismes escrits per resoldre-la i, per tant, genera una discussió de legitimitats. Els dos actors bàsics que hi ha en aquesta... no és cap novetat, és l'estat espanyol i el poble català, o la majoria social catalana, si voleu dir-ho encara més correctament. L'interessant no és saber quins són aquests actors, sinó com són aquests actors i, per tant, quins punts febles i quins punts forts tenen. I aquí tenim, d'una banda, parlant de l'estat espanyol, és bo parar-se un moment a pensar com és l'estat espanyol i quin és l'estat espanyol. Tots el coneixem, diguéssim, no és un actor nou que hagi aparegut de cop, sinó tots el coneixem, però en tot cas és bo veure quina evolució ha tingut els últims 35 anys i en quin moment de tensió política, econòmica i financera es troben les seves elites. L'estat espanyol, democràtic, és a dir, que no ho ha estat pràcticament mai, l'estat espanyol que coneixem ara és una reforma de les lleis franquistes que van derivar en una monarquia constitucional en la qual el pacte va ser aquelles elites que sempre han governat Espanya, allò que Ortega y Gasset deia, no, les élites acampades en el techo del Estado, no, que és pels segles del segle estan acampades a sobre, passi el que passi per sota, hi hagi guerres carlines, hi hagi guerres civils, i és la guerra civil ho van estar a punt de perdre, diguéssim, o sigui, ja sí que si us jugaven tot, però si no, han estat sempre més o menys les mateixes acampades, no? És aquella barreja de banquers, part molt important, famílies banqueres molt importants a l'estructura política de l'estat espanyol, als funcionaris, diplomàtics i no diplomàtics, als funcionaris de l'estat, que són aquells, no, que tenen cognoms de... que comença amb el D, no? De les lleres, del no sé què, etcètera, no? Són aquelles famílies que tenen tots, són tots els funcionaris, banquers, els funcionaris terratinents, i bueno, això és una cosa... és una cosa passada, això dels terratinents. Bueno, la meitat de les terres d'Andalusia continuen sent propietat de la duquessa d'Alba, que és la major perceptora d'ajudes de la Unió Europea en agricultura i que té més del 50% de les seves terres sense cultivar. Sense cultivar. Vull dir, la realitat terratinent continua existint. Grans industrials, aquí no hi són tots, però grans industrials, església i exèrcit. L'església, la part més conservadora, aquella que detenta realment el poder amb Roma, i l'exèrcit, que ja no és un actor civil, diguéssim, ja no surt al carrer, ja no es pronuncia, però que no oblideu mai que són 200.000 persones amb tots els seus, les seves medalles, càrrecs, etc, etc, que si no tenen utilitat, tenen molt de temps lliure. Vull dir, tenen molt clar, si no estan en guerra, si no s'han de pronunciar, no han de fer cops d'estat, ja no és el seu paper, tenen molt de temps lliure i, per tant, paguem, diguéssim, una fàbrica de pensadors, d'estructuradors, de gent que, diguéssim, per darrere de les cortines va movent, va articulant discursos, s'afilien a partits polítics, etc., són tan actius, i que els paguem entre tots nosaltres per, bàsicament, per entrenar al camp de tir, perquè no 200.000 soldats a l'estat espanyol entendreu que no tenen molta utilitat, i ho paguem entre tots. Això és una mica l'estructura de l'estat espanyol històrica, i en tot cas, quan es va acabar la dictadura, ara fem aquesta lectura, tot això és el que nosaltres pensem, el que nosaltres parlem, eh? Podem estar equivocats, és parcial, ho haig de resumir molt, vull dir, òbviament, és una lectura només l'estat espanyol. Quan acaba la dictadura, el nacionalisme espanyol, aquell nacionalisme espanyol històric, el nacionalisme espanyol justificant d'aquestes élites, que les justifica, que és aquell nacionalisme espanyol d'imposició, de quadrar-se, no? El més excloent, el més... el nacionalisme espanyol més de dretes,
Estava fortament desprestigiat després de la dictadura, amb el canvi, amb la transició o transacció, com voleu dir-li, democràtica, estava fortament desprestigiat. Guanya el PSOE, guanya, hi ha moviments forts al carrer, el moviment obrer, els moviments nacionals català i basc, etc. Però clar, 40 anys de dictadura a nivell internacional i a nivell intern desprestigiaven enormement plantejaments nacionalistes radicals de l'estat espanyol, espanyolistes, no? I per tant, diguéssim, el centre polític, l'hegemonia política de l'estat espanyol es va breument configurar al voltant d'una idea autonomista de l'estat espanyol, democràtica, renovadora, que intentava relligar una mica amb l'època de la República, l'època del PSOE de Pablo Iglesias, diguéssim, no? de l'inici. Però això, als anys 80 hi havia bastants intel·lectuals espanyols, no? Situats a l'esquerra, l'esquerra comunista, l'esquerra espanyola, que intentaven, diguéssim, construir o van intentar breument construir un altre nacionalisme espanyol, integrador, plural, etc. Bé, això, la que passen uns certs anys del desprestigi de 40 anys de dictadura per a la dreta espanyola, la dreta espanyola es posa mans a la feina a refer un nacionalisme espanyol modern en el sentit de contemporani, ja no basat en el franquisme, ja no sortint del franquisme, però amb exactament les mateixes bases, no? Les mateixes bases excloents, uniformitzadores, recentralitzadores i de classe, absolutament, de classe, que tant li és igual aquell nacionalisme de menyspreu des del centre cap a la perifèria, que tant li és igual menysprear i imposar-se sobre els catalans, que menysprear i imposar-se sobre els jornalers andalusos. És exactament el mateix menyspreu, perquè és absolutament classista, és a dir, és el nacionalisme que emana d'aquesta casta acampada sobre el sostre de l'estat espanyol. I això ho fa, i us ho fixareu, perquè amb l'arribada de la TDT a les nostres llars, de cop han entrat, o van entrar en el seu moment, això fa 4 o 5 anys, una darrere l'altra, un munt de cadenes d'un nacionalisme que nosaltres ja no estàvem acostumats a sentir. No sé si recordareu, bueno, almenys a mi quan vaig instal·lar la TDT a casa fa 3 o 4 anys, i vaig començar a mirar les cadenes que hi havia, a part que de catalanes ja no n'hi havia, pràcticament, vull dir que la part de la TV3, vull dir, totes espanyoles, 45 cadenes en espanyol, hòstia, vull dir, per ser bastant desigual el tema, però a més, arribaves a 13TV, Intereconomia, però fins i tot a Telecinco, a moltes altres cadenes que et quedaves esparverat dient, però això existeix una altra vegada, això hi és, això té força, això té presència mediàtica, això té intel·lectuals, això té autors, això té diaris, això té columnistes, això no només té diaris, té columnistes, sinó que ha anat fent forat, ha anat creixent fins a ocupar el centre polític del nacionalisme espanyol, de l'hegemonia política espanyola, fins al punt que ara el propi nacionalisme reconstituït, refet, excloent, més espanyolista, sent hegemònic, impedeix que l'estat espanyol, que no ho faria igualment, però en tot cas que hi hagi cap força política a l'estat espanyol amb capacitat per oferir res davant del conflicte democràtic a Catalunya. Ho fa sumament impossible. Això ho sabeu, ho haureu deduït moltes vegades, no? Quin partit dels dos que poden arribar al govern de l'estat espanyol sacrificaria a si mateix arribant al govern i fent una proposta de pacte amb Catalunya que suposés, òbviament, cessió de privilegis, perquè aquí estem parlant en totes aquestes tres crisis, crisi democràtica, crisi social i crisi nacional, de si es toquen privilegis o s'afavoreixen privilegis. Si el mercat financer és capaç de cedir privilegis, en el cas de la crisi econòmica i social, si l'estat espanyol és capaç de cedir privilegis en benefici del poble català, poder, capacitat de decisió, etc. Des del punt de vista de l'estat espanyol, des de l'estat espanyol ençà, encara que volguessin, encara que racionalment algun Pepito Grillo us estigui dient, no? Hosti, això ha anat massa lluny, intenteu oferir alguna cosa com heu fet els últims 35 anys, no? Unes competències, un pacte fiscal, un qualsevol cosa, el propi discurs hegemònic, que és el mateix que ha provocat, fixeu-vos, un fenomen estrany, perquè aquí ningú ha cedit res a l'estat espanyol, nosaltres veiem des d'aquí l'estat espanyol com un mur bloquejador, menyspreador i negador de drets, però ja els hi estan sortint partits per la dreta, el Partit Popular. Els ha sortit Vox, li estan sortint diferents actors més a la dreta, perquè ja els estan dient traïdors al Partit Popular. No han fet res, ho han negat absolutament tot, i ho negaran absolutament tot. Però és que el PSOE tampoc podria fer res, perquè ja és hegemònic aquest nacionalisme. Però a més s'hi suma una segona condició que condiciona enormement què farà i què pot fer l'estat espanyol com a actor en el nostre conflicte català. Un és aquest nacionalisme, que els impedeix a si mateixos poder fer coses racionals en relació a Catalunya,
per això, per dir les eleccions, serien atacats, serien vilipendiats, els criticarien els mitjans, els seus propis mitjans de comunicació, els hi sortirien decisions, etc. I la segona és que ja no hi ha diners a la caixa. Que la típica lògica dels anys 80, 90 i 2000, no? De quan hi ha crisi en algun territori dels territoris díscols, del País Basc i de Catalunya principalment, o fins i tot del País Valencià i de les Illes en determinades ocasions, se'ls renova un contracte, diguéssim, se'ls passen competents, se'ls passen diners, se'ls augmenta no sé quin, no? I així es pot comprar les èlits locals, és a dir, el poder local. Això ja, és que és impossible, és impracticable. L'estat espanyol és un forat, té un forat a la caixa ara mateix, té un forat, diguéssim, però té caixa. I per tant és molt difícil que ara mateix pogués treure energies, forces, diners, competències, etc. per poder fer-hi res a Catalunya per intentar d'alguna manera donar una resposta racional i política al conflicte plantejat des de la majoria social i política de Catalunya. Per tant, tenim un actor que nosaltres ja ho sabem, que és l'espredador, que és negador i que és bloquejador, però que si analitzem en quin moment es troba, qui són les seves elites i quina és l'hegemonia política i de quins recursos disposa, podem preveure que no farà cap oferta en els propers anys. Això no és que ho preveguem només la CUP, crec que la majoria de forces polítiques que defensem la consulta, que defensem el procés, etc., aquest anàlisi, amb més o menys visió des de dalt o des de baix, o des de la dreta o des de l'esquerra, el compartim. No? Que no hi ha solució possible, o sigui, no hi ha proposta per part de l'estat espanyol possible en el curt i mig termini per aquestes impossibilitats. Per l'altra banda tenim un altre actor que és la societat catalana, de la qual et diré dues coses. Podria dir moltes altres, però la primera, dues coses i després què en pensa l'estat espanyol de la societat catalana, o què pensem nosaltres que en pensa. La primera és que la societat catalana, després de no sé quants cicles migratoris que hem tingut, del qual ens hem de sentir molt orgullosos, sobretot de com s'han gestionat popularment, perquè busqueu regió a Europa que en 60-70 anys hagi rebut 3 milions d'immigrants a l'estat espanyol i després ara hagi rebut 1,5 milió d'immigrants, i que no només no hi hagi conflictes racials ni hòsties pel carrer, sinó que bàsicament es visqui amb absoluta normalitat el fet català sent nació, diguéssim, minoritària o minoritzada dins de l'estat espanyol, tenint per tant dificultats per la pròpia identitat, etc., no hagi suposat cap mena de trauma ni de problema i s'estigui treballant en positiu, en temps, en feina, en tot, però s'estigui treballant conjuntament per tirar endavant, sent a més això, la llengua minoritzada i la nació minoritzada dins de l'estat espanyol, sense les capacitats, sense les eines d'un estat. No només pels cicles migratoris, sinó que, si us hi fixeu, el Parlament té 7 partits, però se'n presenten molts més a les llistes, o sigui, a les eleccions. I no només això, sinó que a Catalunya s'hi troben totes les religions del món, tenen adeptes a Catalunya, i no us penseu que tenen adeptes només perquè siguin immigrants, vull dir, hi ha catalans adeptes de totes les religions possibles. És a dir, estic parlant de tot això per explicar que una característica fonamental del poble, de la societat catalana moderna ara mateix, la que està anant cap a una consulta, és la diversitat. És haver entès la diversitat no com una dificultat amb la qual ens hem d'esbarallar amb el que és religiosament polític, amb el que és políticament diferent, amb per què hi ha 7 partits i no els poseu tots en un de sol i ja està, per què hi ha tantes religions i no que n'hi hagi una i ja està, per què hi ha tants orígens, no? I no només no és una dificultat per al procés, sinó que és la principal fortalesa de la societat catalana a l'hora d'afrontar com a nació minoritzada i com a nació minoritzada un procés d'alliberament nacional en el qual, si haguéssim d'agafar qui és català d'origen, ens quedaríem, en tot cas, no guanyaríem el referèndum, no? En canvi, no només estem en condicions de guanyar-lo, sinó que entre el 70 i el 80% de la societat catalana, aquesta que és tan diversa i tan d'allò, en totes les enquestes està a favor de celebrar una consulta per decidir el futur. I això és un fet del qual ens hem de sortir orgullosos al conjunt d'Europa, que costa molta feina, que costa molt de treball, que costa molt d'activisme també en defensa de la llengua, de la cultura, en defensa de moltes coses, que costa tot un sistema d'immersió lingüística a les escoles que ho fa possible, que costa defensar TV3 malgrat moltes coses, que ens costa molt, diguéssim, esforços, però del qual acaba sent una fortalesa. Però és una fortalesa per nosaltres, l'hem de convertir en una fortalesa, però l'estat espanyol sap que pot convertir-ho en un polvorí.
en un polvorí. És difícil, perquè és difícil provocar-nos als catalans en aquest sentit. No sabem perfectament, o cada vegada ens queda més clar, fixeu-vos que al principi de la crisi semblava que podia passar qualsevol cosa amb la població, es podien organitzar moltes coses, moviments d'ultradreta, que podia donar moltes voltes, però jo crec que cada vegada més clar, el conjunt de la població té molt clar que aquí hi ha bàsicament dues coses que ens fan més pobres i més esclaus, que són els mercats financers i tot el que hi va associat, diguéssim, i aquest i a l'estat espanyol. I aquestes són les dues grans coses que, el dia que passa, ens van retallant llibertat, ens van fent més pobres, ens van retallant més el futur, etc. I que no sabem si, diguéssim, aconseguíssim moure'ls i deixar pas a la societat catalana, si ho faríem millor, si el futur seria millor tot, però en tot cas, diguéssim, ara identifiquem amb aquests dos actors aquells que ens retallen llibertats, aquells que ens retallen possibilitats de desenvolupament, aquells que ens retallen nivells de benestar. La diversitat és una fortalesa i l'altra és la capacitat de teixir vincles comunitaris, per entendre'ns, o associatius de la societat catalana. En pocs llocs d'Europa la capacitat d'organitzar xerrades una darrere l'altra, conferències, tenir associacions, associar-se a fer festes majors, celebrar diades i al carrer, fer dies catalanes, fer manifestacions, vincular-se a moltes temàtiques, tenir manifestacions. A Barcelona és un munt de manifestacions, aquí intentant fer el fracking i de seguida es crea tota una xarxa de gent, no?, que surt a defensar-ho, que s'associa, que tiba d'associacions, que tiba de col·lectius, també de sindicats, també de partits polítics, el que vulgueu, però en tot cas l'enorme presència d'activisme de la gent, encara que no us ho sembli, encara que us sembli que personalment tenen una vida molt tranquil·la i que vosaltres no us sou gaire d'activistes d'això, no? En realitat ja teniu un grau d'associacionisme i de vinculació a temes col·lectius, a preocupacions col·lectives, més alt que en moltes societats europees, on la preocupació és molt més individual, individualista, i la societat està molt més aïllada i, per tant, molt més controlable per mitjans de comunicació i per vies unilaterals, no? Per tant, associar-se a sortir al carrer, estar preocupat pel que li passa al conjunt de la comunitat, al municipi, a la comarca, al país, etc., és una característica pròpia, no és gratuïta, se la treballa molta gent, vull dir, no ens ha vingut donada per Déu ni per ningú, sinó que en tot cas l'hem treballat molt al llarg dels segles. Segurament és fruit, podríem, això seria una altra conferència, però és fruit també de no haver tingut estat propi durant tants anys, no? Marginats de l'estat central, òbviament l'interès col·lectiu no es canalitzava a través d'institucions, càrrecs, diputacions, etc., sinó que es canalitzava a través d'ateneus, a través d'entitats culturals, de corals, de sindicats, etc., que ens han dotat d'una capacitat de mobilització d'associacionisme molt alta. Important mantenir aquesta característica, explotar-la al màxim, i per tant, això és, diguéssim, un missatge subliminal: no us tanqueu a casa aquest 2014, feu el que sigui, però associeu-vos, baixeu al carrer, preocupeu-vos del que passa a la comunitat, etc., perquè això, encara que no us sembli que tingui a veure amb el procés sobirista directament, quan us hi preocupeu, és una característica directa que té el nostre poble i una fortalesa directa de cara a aquest procés i després, ara quan parli de la consulta, ja, que tot just comença aquest 2014 i que malauradament no acabarà aquest 2014. Dos actors amb les seves característiques, dos escenaris, el català i l'internacional. L'estat espanyol no és escenari de reia. L'estat espanyol, en tant que actor bloquejador, no és escenari de negociació. No només no hi ha diàleg, i és cert que no hi ha pràcticament diàleg entre l'executiu català i l'executiu espanyol, sinó que és que, a més a més, no hi ha partida pràcticament a jugar pels fets que he explicat abans, perquè l'estat espanyol ha renunciat a ser l'escenari, el taulell de joc, on solucionar els problemes interns, perquè són interns de l'estat espanyol, per ells són interns de l'estat espanyol, el nostre problema, etc., i aquest i molts altres, no? Han renunciat a que sigui el taulell de joc on intentar jugar la partida, arribar a acords, fer diferents majories, mirar pel dret i al revés la legislació, canviar la Constitució, ho han renunciat absolutament i són mur. Són actor, amb el qual, o sigui, han renunciat a ser escenari, a ser actor. I per tant, a jugar beligerantment dins de la nostra qüestió interna catalana, que és el dret a decidir, que és la independència. Per tant, no és escenari d'estat espanyol, és escenari a la societat catalana i és escenari a nivell internacional, o sigui, l'escena internacional. Per què? I ara ja comencem a parlar de la consulta en concret. El que tenim a davant, bàsicament, el procés que nosaltres, òbviament, com a independentistes volem que acabi o que comenci amb la independència, diguéssim, però el que tenim davant és
un conflicte que si no es pot resoldre dins de l'estat espanyol perquè no és escenari, sinó que és actor, nosaltres sols no el podem resoldre. Nosaltres sols, òbviament, si no ho tenim molt clar i si no anem a totes, no fem res. No? Vull dir, som el primer pas, òbviament, el primer escenari és el català, l'escenari que ha de ser de majories democràtiques en favor de celebrar la consulta i en favor de votar a favor de la independència. No? Aquest és bàsic. Però la independència existeix, la independència dels estats és una cosa, diguéssim, fruit de l'època contemporània, eh? Fa mil anys no existien com a tals i d'aquí mil anys vés a saber què passa. En tot cas, ara ho són centrals i són molt importants, no? En l'escena internacional. Però un entra en el club dels estats no perquè hi hagi cap finestreta d'atenció a pobles que volen ser estat. No existeix a l'ONU una finestreta que diu, vostè és un poble, vostè és una nació i vol ser estat, mira, hauria d'implementar aquestes coses, fer tres manifestacions, votar una mica els partits que defensin això, aconseguir que el Convergent de Torn es faci independentista, etc. I per tant, quan ho aconsegueixi, nosaltres li donem el carnet de que és independent. Això no funciona així, malauradament, seria un procediment molt racional i molt democràtic, no? Lògic, el món de les relacions internacionals no és lògic, és una relació de poder pura i dura, el més maquiavèlica possible, i un entra al club dels estats si el reconeixen altres estats. Òbviament, altres estats, quan parlem que hi ha 198 o 199 crec, estats, se li diu estat a qualsevol cosa, també. Òbviament, entendreu que Trinidad i Tobago no és el mateix que la Xina, i que la Rússia no és el mateix que Andorra, i que Estats Units no té el mateix pes que Xipre. No? I que, per tant, com que no és a més un taulell gaire democràtic el de les relacions entre estats, sinó que és poder pur i dur, jo tinc més capacitat d'influència tu menys, és obvi que no és el mateix que et reconegui Xipre i Trinidad i Tobago que no que et reconegui Xina i Estats Units, no? Perquè és la partida guanyada amb uns i amb els altres, però tens... És un bonic detall, però no sé si ens portaria a gaire enlloc. En tot cas, hi ha una necessitat, si un vol ser independent, bàsica de jugar a l'escenari internacional perquè tard o d'hora algú de fora de l'estat espanyol es pronunciï sobre el que passa dins de l'estat espanyol. Això és el que, d'alguna manera, s'intenta o intentem articular diferents actors en el següent sentit. Hi ha, perquè algú es pronunciï fora, ha de passar alguna cosa aquí. La primera cosa que havia de passar, per això durant tot el 2013 nosaltres ens vam passar al Parlament i fora del Parlament dient que data i pregunta, data i pregunta, data i pregunta, perquè està molt bé expressar voluntats polítiques, neguits polítics, nosaltres diguéssim, la CUP n'expressem 33.000 cada dia, de neguits polítics, però expressar neguits polítics forma part de les coses boniques o de l'anat legítim, però no significa res. Una voluntat passa a considerar a començar a generar problemes i conflicte i per tant a ser una qüestió a resoldre quan es passa de les voluntats a la determinació. Quan ja no només expresses una voluntat que comença a ser que és majoritària, sinó que posa una sèrie d'actors a treballar amb un canvi de xip que és, no, ara ja no és que vinc a expressar-te que sóc independentista, és que ara ja vaig cap a la independència. No? Ara o sigui, ja vaig cap a la consulta d'aquest cas. Passar de les voluntats a la determinació es feia en concret en aquest cas, o començava a fer-se en aquest cas, sobretot fixant data, un compte enrere, i fixant una pregunta que òbviament a nosaltres no ens agrada i que crec que a més no és defensable a nivell internacional, però com que tampoc hi ha certesa que hi hagi referèndum, és secundari, diguéssim, la pregunta. De fet, potser fins i tot és útil que sigui així pel fet de que no hi ha referèndum, perquè resta arguments a l'altra part, a l'estat espanyol, però en tot cas s'havia de generar aquest inici del conflicte. En algun moment ha de passar alguna cosa en el que nosaltres diem que és una carta d'invitació a la pronunciament internacional. O sigui, hem de ser capaços de generar alguna cosa, o sigui, no, i aquesta cosa ja sabem què és, eh? Vull dir, alguna cosa per anar concretant, que faci que hi hagi, que sigui l'excusa, per dir-ho d'alguna manera, la carta d'invitació necessària que necessiten, o que poden necessitar agents internacionals, que poden ser estats, poden ser organitzacions internacionals, poden ser... Hi ha diferents agents, diguéssim, al món ja no només són els estats, eh? També hi ha empreses molt grans, també hi ha organitzacions de drets humans molt grans, també hi ha un espai multinivell de poder. Alguna excusa perquè es puguin pronunciar. Perquè, òbviament, els estats, sobretot, no es pronunciaran sobre els afers interns d'un altre estat, i això és la regla bàsica de les relacions internacionals. No?
i els estats existeixen i no s'envaeixen, o, bueno, o molt de tant en tant s'envaeixen, però no s'envaeixen ni s'ataquen, sobretot perquè el principal, la principal relació entre estats és tu fas el que tu vols dins del teu territori i jo faig el que jo vull. La construcció, diguéssim, onusiana, no, dels drets humans, a partir de la Segona Guerra Mundial, el que fa és intentar canviar aquesta tendència i dir, val, entre vosaltres no us direu res perquè sou estats sobirans i per tant teniu aquesta regla, però anem a fer organitzacions conjuntes que puguin dir coses dels drets humans i del que passa dins dels països, no? I aquí és com ve amb tots els pronunciaments que fan les estructures supraestatals, aquestes internacionals sobre els països. Però necessiten una excusa. Un estat es pronuncia, per exemple, sobre les tortures a Turquia si la ONU tracta un informe d'Amnistia Internacional en seu parlamentari de la ONU a Ginebra, al Consell de Drets Humans, per exemple, no? I el tracta i hi ha una sèrie de països que aprofiten aquella excusa que es brinda en aquell moment per aparèixer a l'Assemblea de la ONU, allà al Consell de Drets Humans, i dir, estic preocupat per les tortures de Turquia. Bueno, i això llavors comença a ser un problema per Turquia. Mentre no dic que encara bastant, ja pot Amnistia Internacional, ja pot dir missa, no? El problema és que hi ha mecanismes perquè hi generen excuses perquè un estat pugui opinar sobre un altre sense que aquell altre li llenci un míssil, no? Vull dir, si aquell altre s'emprenyi, digui, m'emporto a les categories i aquí no juga ningú. L'excusa que podem generar nosaltres, les que s'estan, diguéssim, parlant o les que hi ha sobre la taula, són dues. I nosaltres, òbviament, crec que hem aconseguit que sigui majoritari, nosaltres i també ho defensava Esquerra, que cada vegada em sembla que comença a ser més clar per tothom, i ara que l'iniciativa s'ha agafat també molt forta en aquesta via, és que preferim que generar la situació de conflicte necessària perquè es pronunciï algun estat o agent internacional amb la consulta que amb la petició d'independència. Direu, ep, quina diferència hi ha? És molt més fàcil que la comunitat internacional es pugui pronunciar sobre un dèficit democràtic, sobre el fet de que no se'ns deixa votar, sobre el bloqueig absolut de l'estat espanyol, perquè el principi democràtic està, diguéssim, assentat, és hegemònic, està reconegut per tots els estats de la comunitat internacional. Per tant, si un estat, diguéssim, s'aixeca i diu, hosti, jo, vaja, penso que en un espai democràtic com la Unió Europea o com el que sigui, no s'hauria de permetre això que està fent l'estat espanyol. Això és molt comprensible a nivell internacional, això ho pot acceptar, no s'està inventant res de la xistera. És molt diferent l'altra carta d'invitació possible en el procés català, que és la que planteja una sèrie de gent amb tota la bona voluntat, i potser ens equivoquem, eh? Això ja us he dit que hi ha un alt grau d'incertesa del que pot passar amb la qual cosa, acceptem totes les idees i acceptem tots els plantejaments, que és la declaració unilateral d'independència. Es fa unes eleccions, surt una majoria amb un punt que diu declarem unilateralment la independència, surt majoritàriament al Parlament, hauria de ser una majoria una mica més àmplia que la meitat, més un, i es declara unilateralment la independència. I declarar unilateralment la independència és un document molt bonic, que tu fas com a Parlament autonòmic, perquè ets un Parlament autonòmic, en tot cas tu la consideres nacional de públics, però és autonòmica a efectes institucionals i legislatius, i esperes que amb aquella declaració allò és una carta d'invitació. Tu la fas, l'única funció que té una declaració unilateral d'independència és que és un crit a nivell internacional perquè algú digui i jo et reconec, no? Això és l'únic, perquè si no amb aquella declaració te la menges amb patates el dia següent, no té utilitat pràctica, no te la pots autoaplicar a tu mateix perquè t'han de reconèixer els altres estats, han d'intervenir els altres estats. És més difícil que algun estat ara per ara, els esdeveniments poden passar moltes coses en els propers mesos i anys, però ara és molt més difícil, entenem nosaltres, que un estat trenqui les regles bàsiques de les relacions internacionals per anar-se a pronunciar sobre si estem a favor de la independència de Catalunya. És molt més difícil, perquè aquí ja no, si ja no li estàs dient a l'estat espanyol estic preocupat perquè els nivells de democràcia que tens no m'acaben de convèncer, que és el que està passant a les teves fronteres, que no dir-li no, vinga a trencar-te Espanya, no? Vinga a defensar una minoria enfront a una majoria de l'estat espanyol, vinga a ficar-me als teus afers interns, vinga a ser un actor dins del teu país i a més vinga amb la clara voluntat de trencar-te pel mig. És diferent, no? És el nivell de beligerància que ha d'assumir un estat amb un estat altre, un tercer estat, diguéssim, amb l'estat espanyol per la DUI que per la consulta. Per tant, és clau, i crec que amb això ja entro en l'últim bloc, que és el full de ruta de la CUP, és clau, parlo del primer punt dels quatre que tenim en el full de ruta, o que és l'esquema de treball que tenim, diguéssim,
gran esquema de treball de les grans coses, diguéssim, no, és que és el referèndum tant sí com no. El referèndum que es convoca pel 9 de novembre és, crec que a ningú se li escapa que el president, diguéssim, el signarà 45 dies abans, que no bé, encara no he pogut, no tinc l'ocasió, no sé si algú pot fer, de comptar enrere 45 dies quin dia exactament és, però crec que és al voltant del 21-22 de setembre, en el qual el president haurà, per compromís adquirit, diguéssim, a la reunió del Palau de la Generalitat, haurà de signar la convocatòria de la consulta. Sobre quina base legislativa ho farà? Bueno, el pla inicial era fer-ho sobre la nova llei de consultes que s'està redactant al Parlament, que ja hauria d'estar aprovada, però que justament no s'aprova, això no li digueu al Partit Popular, però ja ho saben, no? I si se suposa que s'ha de mantenir més o menys en secret, però és un piquet, no som tontos, que no s'aprova encara perquè, òbviament, el dia que s'aprovi serà suspesa. I per tant, és probable que es vulgui aprovar just el mateix dia de la signatura del decret de convocatòria. Igualment, s'assignarà aquell dia. S'assigni com s'assigni, perquè si no tens una llei, el govern té la potestat per estatut d'autonomia de convocar una consulta sense que hi hagi la llei, però escrivint totes les condicions dins el decret. O sigui, la llei el que fa és ordenar el procediment, no? La llei de consultes activarà una sindicatura electoral que estarà conformada per uns advocats que vetllaran pel compliment de les normes, el període electoral serà tant, podran participar-hi entitats o no, hi haurà aquests col·legis electorals, etc. No? Regula el procediment d'una consulta, serà vàlida una pregunta que digui això però no d'allò, els vots es comptaran, etc. Si tu no ho tens regulat per una llei, hi ha la potestat de fer-ho per decret. Però llavors es escriu el decret, és molt llarg, diguéssim, no? És un decret molt llarg, que el que fa és posar la llei dins el decret i fer una mesura d'excepció. Però aquest decret, òbviament, a ningú se li escapa, el decret de convocatòria de consulta, que al minut 3, per no dir un, no? Hi ha problemes de connexió a internet, o que sigui, 3 minuts, serà suspès per l'estat espanyol. I llavors es planteja l'escenari, no? I llavors, què es fa? Si te'l suspèn l'estat espanyol, i aquí és on nosaltres, el nostre primer punt d'aquest full de ruta és referèndum tant sí com no. Tant sí com no vol dir tant si ens deixen com si no ens deixen. I ens dedicarem aquest any a fer aquesta pressió, que és una pressió que es fa en defensa, i o sigui, la farem en defensa de la convocatòria del referèndum, però en explicativa de la necessitat de fer un referèndum per tota aquella gent que encara no tingui prou clar, o que, etcètera, i això, però paral·lelament també de pressió a la pròpia societat, als propis partits per consulta, i bàsicament al president i a Convergència, perquè això és una potestat que només té el president. O sigui, a diferència de moltes altres coses, que són per majories parlamentàries, etc., la de convocar una consulta o la de convocar les eleccions anticipades és una qüestió que fa el president de forma individual. I això de forma individual vol dir que el seu partit no té per què enterar-se'n, eh? Vull dir, no es té cap vot, es signa i ja està. És una potestat que té el president. Per tant, hi haurà una pressió, diguéssim, sobre el president, explicant els arguments a favor de... perquè en la convocatòria desobedient, és a dir, desobeïm la prohibició que ens heu fet. No? El president surt i diu, mira, humilment, per una vegada això no, sou una, vull dir, no ens doneu cap alternativa, el Parlament majoritàriament ha votat una consulta, la gent ha sortit al carrer diverses vegades a voler una consulta, i hi ha hagut molt de temps perquè ens diguéssiu alguna pista de per on voleu anar, això a l'estat espanyol, diguéssim, si no ens la permeteu, vam anunciar fa un any la data, els compromisos estan presos, ho sento molt, l'estat espanyol ja sabíem que ho prohibiria, són molt previsibles, vull dir, bàsicament no us sortiu del vostre full de ruta, que és no, me la suda, no? És una mica l'esquema de treball, i jo ho sento, però per una vegada seré fidel a la meva gent i al meu poble i no obedient a la realitat espanyola que no el respecta. Això seria el plantejament que nosaltres demanem. Què passaria? Se celebraria llavors la consulta? No, bueno, però llavors estaríem en una tornada de forç, no? Una tornada de forç que el que fa és, bàsicament, ser la carta d'invitació a nivell internacional perquè algú pugui dir, bueno, perquè què farà l'estat espanyol? Quantes males jugades pot fer per evitar que la Generalitat organitzi una consulta dintre del seu propi territori? Quantes? Quines? Bueno, anem a veure-ho. Perquè depèn de quina fase potser tenim la partida guanyada. Perquè si ens suspèn l'autonomia, llavors hem guanyat. Si ens suspèn el president, bueno, llavors hem guanyat un màrtir. I això també és bonic, eh? Vull dir, en general, guanyar, tenir màrtirs també... Faig broma, però... Què farà?
Després us explicaré també què pot fer l'estat espanyol, però bueno, sí, us ho explico ara, no sé on ordenar-ho, per tant, clar, les previsions són una mica més tràgiques de que arribem d'ara fins al 21 de setembre a sants i estalvis. Tots, o sigui, que l'escenari que tenim ara arribin tal qual els coneixem ara, igual d'aquí al 21 de setembre. No passaran coses que els mourà, l'escenari es mourà bastant més ràpid del que podrem assimilar, diguéssim, encara que a vegades des de casa sembla que es mogui molt lent, no? Perquè dius, bueno, la consulta, doncs, encara falten molt mesos, tu, no? Però en realitat, per un estadi, per les administracions, es mouen les plaques tectòniques, es mouen bastant, bastant ràpid. I nosaltres, en una casuística, diguéssim, de les pitjors, el que preveiem és que a l'estiu, abans o després de l'estiu, probablement abans, juny-juliol, hi haurà una intervenció econòmica i financera per part de l'estat espanyol. Sobretot això, les discussions del FLA, no? Del FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmica, el fet de que no hi ha caixa del deute a la Generalitat, que no pot emetre deute públic, etc. que és una cosa molt normal, i això no és una gran operació, però la situació ha acompanyat molt el paper que pot jugar l'estat espanyol aquí. La Generalitat ultra endeutada, culpa dels catalans, tampoc ho busquem tot a fora ni molt menys, però li ha anat de perles a l'estat espanyol, perquè ara ha hagut de fer només dos clics, per comptes de 8 clics, no? de moviments, per tenir collada una autonomia que emplea a molta gent, perquè gestiona la sanitat, l'educació, la policia, serveis socials, l'administració, de moltes coses, vull dir que té molts empleats. I nosaltres preveiem que hi haurà un moment entre el juny i el juliol que no hi haurà, per les seqüències d'ingressos i despeses de l'autonomia i el comportament del Fons de Liquiditat Autonòmica, que no hi haurà cash, no hi haurà liquiditat, no hi haurà diners a la caixa per pagar els sous dels treballadors. Que és una situació, òbviament, que l'estat espanyol podria resoldre, però que casualment no voldrà resoldre, diguéssim. I això, és una, això, òbviament, ja us he dit, hi ha un alt grau d'incertesa, vull dir, això no, potser ho dic ara, no passarà. I serà una altra cosa similar, però just allò que no he dit, no? No tenim una bola de vidre, ni com a CUP no tenim gran pràctica de govern de l'estat ni de l'autonomia, amb la qual cosa tampoc coneixem tots els racons, no? Però que generi una crisi similar a aquesta, de liquiditat, en el qual l'estat espanyol pugui bàsicament dir, bueno, escolteu, mercats financers i Unió Europea, que aquest llenguatge sí que l'entenen, no tinc res contra les voluntats democràtiques dels catalans, els deixo votar, poden tornar a convocar eleccions, en poden convocar, mira, una cada setmana, si volen, no? Es poden autoconvocar, poden fer el que vulguin, allà respecto la llibertat d'expressió, hi ha sindicats, hi ha de tot, etc. Però, clar, són un desastre gestionant-se, i home, doncs per salvar els seus serveis públics, hosti, mireu què he fet, no he hagut d'anar a rescatar-los, i per tant, pago des del juny, pago jo les nòmines als treballadors de la Generalitat, i han passat a dependre de l'estat espanyol, diguéssim, financerament. Ho he hagut de fer perquè ho entendreu, no? Mercats financers, mercats financers que diran, oh, sí, oh, que bé, això va molt bé per l'estabilitat, etc. No? Bé, això, tot això m'ho estic inventant, diguéssim, però sí, inventant, no? Estic derivant respostes que desconec, però alguna operació similar pot fer l'estat espanyol, és a dir, una intervenció soft, tova, no? No una intervenció dura. Hi ha algú que diu, va, vindran els tanques, no? No, això no vindran els tanques mai, no? La intervenció dura avui en dia seria convoco la consulta i sostengo l'autonomia. Això és la intervenció dura, la via dura. La via tova és abans que tu hagis convocat la consulta ja no sabràs exactament què tens d'autonomia ni què no tens d'autonomia. No? Ja t'haurem intervingut per aquí i per allà, i sobretot en l'escenari econòmico-financer, perquè fixeu-vos que estem en una crisi econòmico-financera en la qual els mercats van bojos i les autoritats d'Alemanya i tots van bojos perquè sobretot així es morin immigrants a Ceuta, així es mori el que la gent a la porta de l'hospital, tu en tinguis les xifres macroeconòmiques de la teva estabilitat financera i el pagament del deute i tot en ordre. I a partir d'aquí una mica suïcida't si vols, no? Tira't pel pont i fes el que vulguis, però això no ho deixes en ordre. I per tant, arguments en aquest sentit poden facilitar que l'estat espanyol desestabilitzi, emmerdi la situació. Això, òbviament, combinat amb una tensió lingüística, cultural, ètnica, política dins de la nostra societat que intentarà tota l'estona anar minant, no? Anar minant la immersió lingüística, anar minant el conflicte lingüístic, anar minant la convivència als barris, anar minant, etc. Si cal utilitzar les comunitats sud-americanes, les utilitzarà, si cal utilitzar les comunitats andaluses, les utilitzarà, si cal utilitzar la religió budista, també la utilitzarà, vull dir, el que sigui, no? Per aconseguir col·lectius que crispin la convivència, però això és, diguéssim, una altra cosa. Per tant, referèndum, tant sí com no, per generar una situació que és incerta, què passarà? Si desobeïm, si el president decideix desobeir, és incert.
l'estat espanyol pot enviar cartes a tots els funcionaris de la Generalitat, Mossos inclosos, dient-los, ojo, què feu, obeint el president i desobeint l'estat espanyol, perquè vosaltres sou treballadors autonòmics d'una autonomia de l'estat. I per tant, esteu incorrent en delicte greu. I això pot fer que molts Mossos, molts funcionaris, molts, dic Mossos perquè són els que han de vetllar per la seguretat de la consulta, no? Vull dir, però molts altres funcionaris de l'administració doncs no participin, per exemple, a l'organització de la consulta, llavors tenim un problema. Perquè organitzar una consulta voluntàriament, òbviament, té les seves inconveniències de lectura internacional. És que penseu que, clar, tot això, al moment que l'estat espanyol no el reconeix, i per tant la legalitat espanyola, que és la teva, la vigent, no t'estan reconeixent, no t'estan... El que has de procurar és que el que facis pugui ser llegit en clau correcta a nivell internacional, i per tant els passos s'han de fer en aquest sentit. És incert, però en tot cas materialitza el conflicte fins gairebé les últimes conseqüències, el conflicte d'anar a votar, el conflicte d'avui votar, el materialitza fins a les últimes conseqüències. En aquí ja us dic que Iniciativa, Esquerra i nosaltres més o menys, després saber què fa cadascú, no? Però això es defensa, no? El referèndum, tant si com la Iniciativa li va molt bé perquè no, mentre es defensa això no està defensant independència sí o no, no, perquè la qüestió primer és el referèndum i no la independència, però és correcte, vull dir, llavors fins al referèndum segur, no? I tant si com no, i de forma desobedient perquè l'estat espanyol coneix quina serà la segona reacció. No sé si tinc gaire temps més, en 5 minuts ja acabo, perquè les següents passes, diguéssim, i així deixo temps a les preguntes, ja són més evidents. Segon, això, tot això era el primer pas del nostre full de ruta, que és un full de ruta macro, diguéssim. El segon és, òbviament, independència. Independència, nosaltres diríem independència per canviar-ho tot, independència com a instrument per construir una societat millor. Nosaltres ens hem posat des de ben joves a fer mil històries de polítiques i a organitzar i a preocupar-nos de mil temes i a ser independentistes perquè volem fer el millor país del món, no alguna cosa per sota d'això. Aconseguirem el que aconseguirem, però en tot cas el millor país del món crec que ha de ser l'objectiu de tot independentista, en tot cas no tenir qualsevol país a qualsevol preu, i no, almenys no ha de ser l'aspiració inicial, tenir qualsevol país a qualsevol preu, ha de ser construir el millor país del món, i òbviament els països que tenim a la vora no són els millors països del món ara mateix per la seva població, no és el millor país del món Itàlia, no és el millor país del món Portugal, no té els millors instruments d'autodefensa de la seva gent Portugal ni Grècia. Vull dir, no és que tinguem una realitat de països similars o propers a nosaltres, a eufòrica, eh? On podem tirar coets que ens anirà tot de meravella. Per tant, hem de tenir per nosaltres molt clar que, a més a més, per guanyar la independència, segur, sigui amb referèndum, sense referèndum, de casualitat, pel que sigui, segur que necessitem ser molta gent. Molta gent. I per tant, ja, no només ens cal que els partits... o sigui, que hi hagi una majoria parlamentària i una majoria de partits que cada vegada vagin veient més clar el tema de la independència, sinó que sobretot ens cal trencar totes les barreres internes a la societat catalana per anar a buscar tots els col·lectius, sectors, barris, poblacions, etc., perquè els arguments a favor de la independència arribin a tot arreu i tinguin gent a tot arreu defensant-los. No? I això és una feina que ara darrerament s'està començant a fer, i nosaltres intentem fer-la tot el que podem, però saltar-se totes les barreres socials, és a dir, anar a buscar col·lectius amb els quals no havies pensat, que també potser us diré, no sé, col·lectius, però ara tindreu en ment immigrants, però hi ha molts col·lectius joves desconnectats d'aquest debat, hi ha molts col·lectius doncs, de treballadors desconnectats d'aquest debat, etc. Se'ls ha de buscar absolutament a tots perquè no podem guanyar la independència pel 51%. No us estic dient que sigui just o injust guanyar pel 51%. I no podem anar a construir un país nou amb el 51%. Per molt que digueu que algú sortia a dir, però igualment, si s'ha votat pel 50-1, és el que toca, sí, és el que toca. No? S'hauria guanyat la independència, però començar un país amb el 50% és molt fàcil, tindràs tota la diplomàcia internacional i nacional espanyola, no sé quants canals de la TDT que hem dit abans, un fotiner que no s'ha acabat mai, de canals allà, bum, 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 cada dia, no? Fins per explotar l'altre 49% perquè se't torni en contra. Una vegada ja reconeix la independència, diguéssim, no? Però perquè no només és important la independència, sinó que al cap de 10 anys n'estiguem orgullosos, n'estigui orgullós a tota la població, aquells que no eren independentistes hagin vist totes les potencialitats de ser-ho, totes les virtuts de ser-ho, etc. Per tot això, perquè tothom, convençut o no, sigui protagonista, actor, se senti orgullós i el canvi, o sigui, la independència no sigui un simple canvi de banderes,
en el qual doncs, a qui no li ha agradat mai una bandera o l'altra, o qui això de les banderes no veu clar, o qui la bandera espanyola li agradava molt i això de la catalana no acaba d'entendre, no hi vegi sentit en aquest procés d'independència, sobretot en el que passarà després, és importantíssim per nosaltres una cosa que encara no s'està parlant i que és un dels altres objectius nostres durant aquest any, que és no només fer forat a l'opinió pública, sinó aconseguir un acord polític, no de cara a la galeria, sinó sincer, això és, diguéssim, bastant contradictori, però en tot cas sincer, de que el procés d'independència, òbviament, el primer és aconseguir el reconeixement de la independència i començar i fer els primers traspassos de competències, arreglar les infraestructures bàsiques, i assegurar-te que té carrets o subministraments d'infraestructures bàsiques, etc. Però que un cop resolt això, hi hagi un compromís nacional d'obrir un procés de disseny democràtic del país. El procés no cal que sigui accelerat ni el primer dia, però un procés, el que se'n diu un procés constituent. El mateix que molt recentment han fet Equador i Bolívia per deixar enrere, no?, 200 anys d'una independència que no havia permès l'accés de la majoria de la població al poder ni als serveis, etc. I han fet un redisseny amb uns processos, no?, de 3-4 anys de baixar la discussió a les poblacions, de discutir les principals qüestions constitucionals, és a dir, el principal ordenament jurídic i els principals mercats per poder pensar com volem que sigui el nostre país. És importantíssim que si es constitueix una... És importantíssim, i a més s'ha fet gairebé sempre, la qüestió és que es faci realment democràticament i no es faci entre 100 persones. Però és importantíssim que per la defensa, ja no només posterior a la independència, sinó per guanyar adeptes a la independència, hi hagi les garanties de que hi haurà un procés on tothom podrà participar i tothom podrà dir la seva en com vol que sigui aquest país. I a més, si poguéssim garantir que a més tenim la gent capacitada i les idees correctes, no?, per tocar les claus necessàries perquè sigui el millor país del món, llavors encara millor. Però sobretot que tothom hi podrà participar. Que no es tancarà la caixa o en Sabadell i a Vertis i et diran, no, mira, que mentre estava fent la independència i les consultes i tot això, que ja l'he fet, que això anirà així, això anirà aixà, i hosti, anirà molt bé perquè pujarem a Borsa a Nova York. I això, llavors que tothom calli, sisplau, perquè hi haurà una mica menys de drets o menys d'alguna cosa, però ens anirà molt bé. No? Això és la pitjor de les idees, que el país es faci des de dalt, que es passi de forma tancada i per una elit molt estigmatitzada, no?, i molt, molt concreta, és el pitjor per defensar, prèvia a la independència, tota la gent que hi vol veure un canvi substantiu a les condicions de vida, de que deixarà de ser un consumidor, com és vist per l'estat espanyol, un pagador d'impostos només, sinó que serà actor polític, serà participant directe del disseny, i per tant se sentirà part d'aquella nova realitat, i serà seva aquella nova realitat, i per tant serà indestriable, parli l'idioma que parli, hagi vingut o no hagi vingut, ja serà, diguéssim, d'aquell país, pel fet d'haver-hi pogut participar, i també per alterar les condicions a les que vivim, no?, i el repartiment de la riquesa bàsic, i haurem de qüestionar, jo crec, que una sèrie de coses bàsiques, no?, en aquest debat, en aquest procés constituent que nosaltres reclamem que es faci ja des d'ara, ja un acord bàsic democràtic de que hi haurà aquest procés democràtic, de que confiï la gent en què se li donarà la veu, i que a més a més podrà parlar una sèrie de coses, que estaran a debat una sèrie de coses, clar, no s'hi va fer un procés constituent per debatre si la bandera té 3x3 o 4x4, no pot ser, no? S'han de... com per exemple el mercat elèctric, no? Vull dir, si volem continuar amb un model absolutament oligopòlic de l'estat espanyol, que és propi de l'estat espanyol, que ha decidit donar-li tot el poder a Endesa, Fecsa i tal, i es reparteixen a tot el... no? I ens puja la factura i tal, i alenteixen la recuperació econòmica perquè encareixen l'electricitat, etc. O volem un model com l'alemany, de producció de renovables, de producció cooperativa, de que les famílies puguin tenir energia renovable a la seva pròpia, etc. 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 No? Això són qüestions que no són tan puntuals, perquè aquestes depenen de bases constitucionals, no tot el desplegament, però la idea, l'orientació, el permís, l'obertura de la Constitució, el fet que es pugui permetre aquests canvis, depèn de quina és la base constitucional, com comença aquest país. Ara he dit una cosa molt concreta, que era el mercat elèctric, potser no és la central, però era per posar un exemple. Ens volem dotar d'un cos legislatiu capaç de fer viable una taxa Tobin, per exemple, de fer viable un impost sobre les transaccions especulatives per tal de frenar-les una mica i, a més, que paguin per allò que destrossen, diguéssim, per aquelles vides que destrossen i aquelles economies que destrossen. Volem
volem fer-ho possible, però ara no és possible, eh, l'estat espanyol. Vull dir que hem de procurar fer les bases d'un país més just, però de fet de fer les bases del país millor del món en el sentit democràtic, de justícia social i de cura de la seva pròpia població. I un quart punt del nostre full de ruta, que és que en tot plegat, per nosaltres, la nostra nació, el procés sobiranista és el Principat de Catalunya, és el que està a punt s'està confrontant amb l'estat espanyol, hi ha una majoria socialista, però la nostra nació per nosaltres són els Països Catalans, i per nosaltres és un projecte de futur, que hi ha determinada gent volgudament que el menysprea, no? que el té el menys té, l'ignora, fins i tot hi ha gent amb un racisme bastant poc solidari, no? Quan no volem ser darrere dels valencians que ens deixen en pau, són uns inútils, etc. Això és, diguéssim, molt de treball de l'estat espanyol i aquí darrere, alimentant aquesta idea i alimentant la idea de que no som el mateix, de que són realitats diferents, de que uns som antivalencians i els altres catalans, etc. En canvi, els problemes que patim per part de l'estat espanyol són exactament els mateixos contra la llengua, són exactament els mateixos contra la cultura, exactament els mateixos contra la costa, amb l'urbanisme a la costa, exactament els mateixos amb l'explotació turística, exactament els mateixos amb els problemes mediambientals, exactament els mateixos a tot el conjunt dels països catalans, la corrupció, compartim, diguéssim, plena realitat política, però la consciència nacional dels Països Catalans, diguéssim, no han aconseguit trencar-la i fragmentar-la. Nosaltres entenem que en tot aquest procés i paral·lelament i de forma treballarem i treballem en clau dels Països Catalans, de fet l'esquerra independentista està al conjunt, té implantació al conjunt dels Països Catalans i així treballem, però és que a més tots els punts que us he dit abans, referèndum tant sí com no, per aconseguir una independència, per canviar-ho tot, i una independència majoritària, un problema majoritària, per poder més endavant fer un procés constituent que ens permeti ser el millor país del món, aquest esquema bàsic, diguéssim, bàsic, és molt bàsic, és una de les grans idees, és absolutament necessari que es produeixi així, i no de qualsevol forma, sinó així, és a dir, per fer un país més democràtic millor, perquè a la resta dels Països Catalans, el cas català i el que hàgim pogut aconseguir nosaltres no sigui només un canvi de banderes i deixi indiferent a la gent, no? Sinó que sigui, no, és que aquí ja no només és una qüestió de banderes, aquí és una qüestió de viure sota un estat espanyol, no? Que és una estructura d'imposició que ens tracta i ens menysprea, etcètera, etcètera, o en uns Països Catalans, una república catalana de la llibertat, de la democràcia, de la justícia social, del debat polític, on tothom és tractat com igual, etcètera, etcètera, etcètera. En realitat, tot això de tothom és tractat igual, etcètera, i la llibertat política, etcètera, nosaltres que se'ns tilla, no? Radicals, antisistema i no sé què, en realitat estem fent referència tota l'estona al primer procés d'emancipació política moderna, que és les 13 colònies d'Anglaterra als Estats Units, que la guerra d'independència, i que ho van fer exclusivament la burgesia d'allà pels impostos, però de seguida va passar, o sigui, pels impostos, el pacte fiscal, diguéssim, de seguida va passar a ser defensat per tota la població, ja no només com una causa pels impostos, sinó per la causa de la llibertat, i van acabar redactant la millor, en aquella època, més llibertària Constitució de drets del ciutadà del món, que és la Constitució i la Declaració d'Independència de la Constitució nord-americana en aquella època. Després ha passat el que passa als Estats Units, ha arribat a on ha arribat, però en aquella època va ser el puntal a aquella independència revolucionària, per dir-ho d'alguna manera. Jo ho deixo aquí, ja no sé si m'he allargat molt, us he avorrit o no, i ara em podeu preguntar, podeu insultar? Us deixo perfectament, és interessant. Podeu criticar, òbviament, podeu no compartir en absolut res del que he dit, podeu fer preguntes, podeu fer crítiques, el que vulgueu. Algunes d'aquestes qüestions les he anat tocant durant la intervenció, tant català com espanyol, perquè són enquestes que fan referència al sentiment nacional. I nosaltres hem de trencar el sentiment nacional. Hem de trencar les barreres històriques de l'adscripció nacional purament identitària, no? Jo m'identifico més amb la cultura catalana i jo m'identifico més amb l'espanyola. No? Aquesta enquesta respon a aquesta adscripció. Segurament, i jo vol que vulguis, que hi ha ara la mateixa pregunta, no tant català com espanyol, com a identitat, la canvies a més pro-Catalunya independent que pro-estat espanyol centralista? És a dir, quan ja la trasllada a les estructures polítiques i democràtiques o no, guanya Catalunya com a aspiració del cap, diguéssim. És a dir, una cosa és el sentiment nacional, i aquí és els sentiments nacionals, intentar fer-los variar molt fort, molts anys, no? Hem de passar generacions, etc. Però l'altra és
l'adscripció democràtica de la gent que digui, bueno, no, jo em sento tant català com espanyol, però davant de tot aquest debat, davant d'aquesta realitat, jo prefereixo començar un camí nou amb una república catalana que continuar donant-li voltes al vell estat espanyol. Per això per nosaltres tan important dotar, obrir les portes i totes les finestres de la nova realitat política i convèncer, i això es fa convèncer, no es fa només d'anar a parlar a la gent, sinó donant-li garanties de que hi ha una classe política catalana, almenys la proconsulta, almenys disposada i convençuda i democràticament ferma en la voluntat de que una vegada resolts els problemes logístics de la nova Catalunya, això serà obrirà un procés constituent. Clar, si no hi ha aquestes garanties, hi ha molta gent que si no se sent ni tan català, diguéssim que diu, soc tan català com espanyol, a mi això de la identitat no em va, o jo ho veig que l'estat espanyol fa moltes putades, però a mi em cau fatal la Caixa i el Banc Sabadell, tampoc tinc ganes de que em manin ells, manar-me uns pels altres, ara aquí no aniré a perdre gaire el temps, això, i crec que hi ha molta gent també que està en aquesta posició, que no és espanyolista, no sortiran banderes espanyoles a rebentar res, però no ni de defensar perquè sí la identitat nacional catalana, i per tant necessita bueno, arguments racionals a favor o en contra d'una cosa i de l'altra. Clar, l'estat espanyol en contra, o sigui, els d'en contra de l'estat espanyol ja se'ls construeix solet. I això ja tenim mig camí fet, però l'hem de construir a favor nosaltres. No només perquè tenim dret a votar i tenim dret a ser independents, però és que hem d'aconseguir que la gent estigui convençuda que vol votar. O sigui, de què vol votar, no de què vol votar, sinó de què vol votar després i què vol que voti independència. I per tant, hem d'omplir de contingut democràtic el procés independentista. I això forma part una mica de la primera reflexió que fas. Hi ha un excés d'il·lusió. La il·lusió no és dolenta, però si l'excés d'il·lusió no encega el treball real que hem de fer encara, malament. No diré il·lusió, és que no és la paraula correcta, m'he equivocat del tot. Eufòria. No, l'il·lusió, diguéssim, és una altra cosa. Hi ha un excés d'eufòria. Això ja està guanyat. Jo crec que quan vam veure Convergència es feia independentista, no? I que el Mas, diguéssim, assumia la independència, el canvi cap a la independència, ja es va desfermar una forma que, clar, 35 anys aspirant, no? Que hi hagués canvis de rumb en aquest sentit, doncs la gent ja, o molta gent se li va anar, i les marxes, la manifestació del 2012, el setembre, i la via catalana van anar francament bé, però, per exemple, vull dir, no hi va haver 2 milions de persones. No passa res, perquè són unes xifres de càlcul periodístiques, no? En el qual si hi ha una mani similar i hi va haver 1,5 milió, en aquesta n'hi ha hagut més, doncs diuen 2 milions, però de forma real no hi havia un de cada 3 habitants allà, un de cada 4 habitants de Catalunya a la manifestació de l'11 de setembre del 2012. Si és impossible, és materialment impossible, no hi calen físicament, no? Sí, vull dir, no és per treure la importància, va ser la més gran, però no ens autoalimentem una eufòria que no ens ajuda. O sigui, que a Anglaterra llegeixin que eren 2 milions, si voleu, a mi no em sembla gaire ètic, però en tot cas és positiu, vull dir que ells es creguin, a mi no em sembla gaire ètic, però que nosaltres ens ho creguem també, i per tant ja, ué, el sofà, ja, no, bueno, si eren 2 milions, clar, si eren 2 milions, tu comptes les iaies, els nens que no hi van anar, o no sé què, etcètera, que són part de la teva família i no sé què, ja és el doble o el triple, per tant ja són 4 o 6 milions, per tant, bueno, no sé qui votarà que no. Clar, això ara ho estic exagerant una mica per dir, que siguem conscients de les dificultats que tindrem, del treball que queda per fer, de tota la gent que encara no està, la gent, tots els col·lectius i sectors de població que encara no estan ni tan sols participant del debat, ni en contra ni a favor, i que abans que l'estat espanyol els utilitzi en contra, que tenia arguments per ells mateixos defensar a favor. I això és una feina enorme, no? I per tant poc ens autoajudem si seguim al sofà, no? Vestits de dalt a baix amb una estelada i dient això ja està fet, això som l'hòstia, som els millors, etcètera, que va. Tenim mans a arromangar-se, moltes mans, molts peus, molta suor encara, molta gent parlant, el que us deia abans, associant-se, baixant al carrer, sortint, parlant, dialogant. Necessitem ara més que mai, justament ara no ens podem tancar en l'engany de l'eufòria a l'armari i dir, no, això ja es farà per obra de màgia. Jo ho he dit una mica al principi, des del 2014, el 2014 és l'inici del conflicte democràtic, és a dir, ara sí que ja estem parlant d'una cosa a resoldre políticament, fins ara eren voluntats, expressions polítiques, samarretes que portàvem molta gent, etcètera, vull dir, estava molt bé, però ara ja hi ha un conflicte democràtic que s'ha de resoldre d'una manera o l'altra, amb fracàs, amb victòria, amb mitges victòries, etcètera, i és probable, o sigui, tindrà el seu punt principal al novembre del 2014, però és molt probable que no acabi el novembre del 2014, que encara que poguéssim fer la consulta,
O sigui, les conseqüències de fer-la i de ser independents durarien, diguéssim, un any, dos anys, tres anys, fins que poguéssim tornar. Per tant, és necessari que no tampoc, o sigui, que sortiu al carrer, però no us canseu, que no us canseu perquè serem igual de necessaris el 2014 que el 2015, no? I per tant, la capacitat de... abans m'ho he dit una cosa. Quan us deia quines eren les característiques de la societat catalana que havíem de treballar en positiu, que era la diversitat i l'associacionisme, no? L'activisme, i què en pensa, us he dit, què en pensa l'estat espanyol de la nostra societat? Que no som capaços. O sigui, estan absolutament convençuts, perquè tots els estudis històrics, tota la seva memòria històrica, que els arriba fins al 39, abans no, no? Perquè també pensaven que farien el cop d'estat sense problemes, no? I van tenir problemes seriosos per fer un cop d'estat. Però estan convençudíssims que no cal que es belluguin gaire. Que ells, si es mantenen ferms, nosaltres mateixos ens esbarallarem, ens tirarem enrere, ens traicionarem, apareixerà algun... Recordeu que l'última vegada que, diguéssim, es va traicionar una decisió majoritària del Parlament de Catalunya va ser l'Estatut de Catalunya, quan va aparèixer Mas a Madrid i va pactar amb Zapatero? Recordeu? Per tant, que si ens deixen solets, nosaltres mateixos ens farem traïdors els uns als altres, i això acabarà... Però no només els partits polítics, també la societat, que al final vull dir... Que no serà capaç, que no resistirà, que quan hagi passat una mica aquesta eufòria, no? Una mica enganyosa, direm, hosti, vaya mandra, ara tot això que havíem liat, jo no ho crec tant, de fet no estic veient proves d'això, però hem de ser conscients que aquesta és la idea que tenen ells, i que per això no fan res. Per tant, que d'alguna manera només reaccionaran si diuen que no, vull dir, però tu ho ves fent, ves dient que no, però nosaltres hem avançat, anem fent via, i més anem fent via convençuts, amb gent, comptant amb tothom, respectant a tothom, etc. Per tant, és important això. Més participació, més espanyolisme a les eleccions, home, sí, la CUP. Clar, això és una lectura, diguéssim, esbiaixada una lectura possible dels resultats electorals, no? Perquè va pujar Ciutadans, en detriment d'altres partits que al nostre entendre eren espanyolistes com el Partit Socialista. Que altra gent, diguéssim, va intentar estirar perquè fossin catalanistes fins a l'últim moment, però que els últims anys... Vull dir, no sé si és tan evident que més participació entre la CUP, no? Vull dir que han pujat Ciutadans, però entre la CUP, però vull dir que és diversa. Jo no sé si la massa, si la majoria aquesta, que no és una majoria, és una minoria, perquè si va votar el 72%, aquella majoria silenciosa queda reduïda al 28%, no? Però que si aquesta minoria silenciosa a la que es vagi pronunciant ho farà clau espanyolista, depèn molt del que fem. Jo us ho dic sincerament, a la CUP, a l'àrea metropolitana, la CUP ha tret més vots a Badia del Vallès. Coneixeu Badia del Vallès, que és un quilòmetre quadrat de municipi on tots els pisos són iguals, perquè tots són de protecció oficial, un municipi fet, diguéssim, durant la dictadura, crec, si no m'equivoco, independitzat el 94 de Barberà i de Sabadell, per tant, l'Ajuntament és el 94, on tothom parla castellà, el municipi té forma del mapa d'Espanya i la regidora principal es diu Burgos. I abans era el generalíssim, molt clar. Això és Badia del Vallès, de treballadors i treballadores i tothom parla castellà. Doncs allà va d'entreure més vots que Vic, la CUP. I no perquè anem allà a fer discurs espanyolista, el logo, diguéssim, ens delata a tot arreu on anem, encara que ho intentem camuflar, perquè portes una estelada a Badia o a Vic o a tot arreu, però òbviament, si no fas un discurs identitari, és a dir, d'adscripció nacional a la pregunta tant català com espanyol, però només d'identitat, sinó que dius, no, és que tenim un projecte polític per al nostre país, òbviament, que el basem en una història, també, òbviament, no? Vull dir, és una història nacional, amb una convicció nacional, perquè... Si diem que som de països catalans o de Catalunya, etc., ho fem perquè som nació, no perquè haguem tallat el mapa per on ens doni la gana, no? Però si ho fas amb projecte polític, vull dir, es trenquen molt fàcil les barreres. Sempre hi haurà un espanyolisme més militant i més d'allò que aquest, per militància política, no el podràs trencar mai, però hi ha molta població castellanoparlant, o amasigoparlant, o com se li digui, o d'allò, que depèn dels projectes polítics que li ofereixis, trenca aquesta divisió d'identitat nacional, perquè això és el que intenten l'estat espanyol, que tothom s'adscrigui políticament d'acord amb el seu origen nacional. I això és una de les barbaritats que diuen els dirigents del Partit Socialista quan parlen a Espanya, cada vegada que parlen diuen tonteries més grans, no els de Catalunya, que també, però els de l'estat espanyol, quan se'ns refereixen i diuen i que s'acuerden los catalanes, no? Que hay 3 millones de andaluces trabajando, 2 millones de andaluces trabajando en Cataluña, que son nuestros, no? O sigui,
concepció més etnicista, això ho digués algun dirigent aquí a Catalunya, alguna excepció, quan algun dirigent català ha dit alguna cosa que s'apropava a una certa discriminació racial o ètnica, li han plogut, però l'han tondat, diguéssim, l'han deixat per terra, no? I allà diuen, se'ls escapen aquestes barbaritats. I crec que té resposta. Perquè si més inevitable si tens una societat viva i activa que a més desigualtat, a més injustícia, no? Hi hagi més activisme i per tant també l'Estat si no, o acompanya aquest procés de canvi, per tant fa reformes en favor de la gent i en contra dels mercats, en aquest sentit, o de l'Estat espanyol, etc. O cada vegada hi haurà més casos de desobediència a la sanitat, de desobediència al transport públic, d'activisme que portaran a més multes, a més detencions, etc. Això està relacionat amb el procés sobiranista. Diguéssim, si exclusivament relacionat amb el procés sobiranista, hi pot haver el següent. D'entrada, que Mossos no és una estructura unitària. Mossos no és una estructura uniforme ideològicament. És a dir, si es va cap a un procés de desobediència, a Mossos hi pot haver comandaments vinguts d'altres policies, o comandaments amb una certa idea de l'Estat, o comandaments en contacte amb cert espanyolisme, etc., o amb certa... no? L'Estat, que actuïn una mica per propi peu, amb operatius policials, no? No dic que sigui aquest el cas, però... no dic que sigui per aquest el cas, però a l'estació de Manresa aquesta setmana, no sé si vau veure algú per internet, que es va fer una protesta que es feia dues setmanes que es feia del transport públic, durant mitja hora per protestar per l'augment de tarifes, es fa en unes 80 estacions de metro i va aparèixer les arro de Mossos d'Esquadra, i sense ton ni son, això és un comandament de la Regió Central de Catalunya, Sergi Pla, que és el comandant, va, es va liar a repartir castanyons a tort i a dret sense que hi hagués cap mena, vull dir, estaven els viatgers mirant amb ulls com a taronges i ningú va entendre res. Ara, a l'interior li ha demanat explicacions al cap aquest. No dic que això aquest sigui aquest cas, però el fet que hi hagi comandaments que actuïn una mica... Nosaltres sabem que hi ha comandaments que es passen pel forro les directrius del conseller, eh? I aquests són els que generen problemes, ho hem dit al Parlament més d'una vegada. Hi ha la Brimo, que fa el que li dona la gana, moltes vegades, i hi ha la comissaria de la Ciutat Vella a Barcelona, que té un problema aquí estat enorme, de policies que fan el que els dona la gana i ningú controla amb què trafiquen ni quins pactes fan, res, molt a pesar de la resta de Mossos d'Esquadra. Però aquests dos casos, diguéssim, que els hem detectat, que ens afecten i que estan... A més, tots tenen judicis i tenen històries, vull dir que i són incapaços, conseller, aconseguir incapaços de resoldre, a més, se'ls van fent grans aquests nans. Però això pot passar amb altres seccions de Mossos, no només de Mossos de carrer, de Mossos d'administració, perquè els Mossos, qualsevol policia, quan dic Mossos és la policia pròpia, però vull dir, qualsevol policia té gent al carrer, ordre públic, però té gent administrant informació, diguéssim, i això se'ls hi pot anar. De fet, és molt probable que Mossos estigui absolutament infiltrat, no? Pel que fa trasllat d'informació. I això, el problema és que acabem patint, normal, fins ara almenys acabem patint l'esquerra independentista, que són els que més, diguéssim, actius al carrer estem, i acabem aquestes divergències d'aquest d'allò, que acabem patint nosaltres amb detencions i això, i ja en portem bastantes, no? Penseu que aquest mes de març passaran 32 persones per l'Audiència Nacional, 32 catalans per l'Audiència Nacional, per diferents casos. Això no se'n parla gaire, no se'n sent, etc., però és un cloc, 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 un permanent. Després hi ha el tipus de repressió que hem d'esperar de l'Estat espanyol, serà més d'alta volada, anirà més per dalt, entenem, el més estructural, el més estratègic que farà, que és el que us he explicat abans, no em repetiré, no? Intervenció econòmica financera, o suspensió de l'autonomia, i guerra bruta d'informació, no? O sigui, no, guerra bruta d'informació és el que durant la campanya es va dir, per exemple, el pare d'Artur Mas, malgrat nosaltres no som d'Artur Mas ni molt menys, estem diametralment oposats en política i en classe social i en cultura política i en tot, però en tot cas treure una sèrie d'informacions que els jutjats hi han demostrat falses, etc., enmig de campanya electoral és una mini guerra bruta, en poden arribar de més greus. Això és guerra bruta mediàtica o el que vulgueu, però després poden arribar a repressió institucional, és a dir, contra càrrecs electes, contra etc. I després hi ha un problema greu, que és el que, per exemple, ens va passar, tampoc relacionat amb exactament amb el procés socialista, però que just aquest esquema pot ser el que passi relacionat amb el que ens acostem amb la consulta, ens va passar fa una setmana i mitja, van detenir 6 antifeixistes a casa seva, i van registrar un centre social de Sants, no? És
van donar els tons de la colla bastonera, i van dir, bueno, hi havia moltes entitats, l'Assemblea de Barri, etc. I tothom va dir, aquesta quina és la relació? Bueno, doncs és la mateixa jutgessa que va fer, que va enviar la Falange Arenys de Munt el dia de la consulta, és la mateixa que va donar això. Hi havia la denúncia pels antifeixistes, emet l'ordre, i Mossos li va i li diu, què? I això, aprofitant que el passaport i suor, o que no en sigui, doncs podries també fer un ordre de registre de Can Vies, que tampoc té molta relació, però bueno. I la jutgessa diu, clar que sí, home, què més quieres? I va, i li firma, perquè la judicatura, no ho hem d'oblidar, no és un cos que l'haguem construït els catalans ni jugui gaire a favor nostre. La justícia, que això no, ara no estic dient tots els jutges són, ni molt menys, eh? Però si, sap, o sigui, el que hi ha dins de la judicatura té la Marinera, vull dir, al costat de jutges demòcrates, diguéssim, que, però hi ha també falangistes, hi ha, perquè és una estructura tan central de l'Estat que ha estat gairebé sempre en mans de l'espanyolisme, no? I per tant, això és incontrolable, diguéssim. O sigui, les vies judicials que poden iniciar els jutges i això són caminos inescrutables del Senyor. Vull dir, no sabem exactament per on poden anar, però poden actuar bastant en contra nostre. Nosaltres a les sigles renunciem quan calgui, en qualsevol moment. I intentem, a més, no donar-li una importància central en tota l'activitat política nostra a les sigles CUP, malgrat que sigui la que surtin als mitjans de comunicació, perquè els nostres municipis som casals, som ateneus, som associacions, som assemblees de drets socials, som mil altres cares, diguéssim, no? I participem de mil altres coses, i no donar-li una centralitat a les sigles justament perquè no es converteixin en un partit polític, perquè no siguin una estructura després inamovible en la qual la gent ha adquirit una identitat de partit d'aquella forma que després li costi molt i l'orgull de partit no et deixi fer el que interessa. Crec que aleshores, si no hi ha, això no ho he dit, perquè us he explicat tot el que la CUP pensa que pot passar, però no, o sigui, vol que passi, però no que probablement passarà, això no ho he explicat. Perfecte, són conjectures que fem, no? No tenim, però és molt probable que Mas no convoqui una consulta desobedient. És molt probable, diguem, és probable, deixem-ho, probable, que si l'Estat legislatiu espanyol li suspèn la consulta, convoqui eleccions, no, anticipades, i digui que allò valgui com un referèndum. Té certes dificultats per equiparar-se, sobretot a nivell de lectura internacional, perquè en realitat has fet unes eleccions, vull dir, autonòmiques, com se'n fan tantes i tantes al món. I nosaltres pensem que en aquestes eleccions la CUP, malgrat se'ns donin el doble diputats a les enquestes, entre 6 i 8 se'ns donin en les diferents enquestes, molt malament encarem el procés, diguéssim, el procés definitiu o el tram definitiu del procés cap a la independència, si només som capaços, com a Esquerra Independentista, com a força de transformació social, etc., de sumar 6 diputats, no? Molt feble serà la nostra potència, perquè pensem, ens podem equivocar en tot el que he dit, ens podem equivocar perfectament, ens estem equivocant perfectament, això sempre vagi per davant, però pensem que hi ha més indignació popular o més inquietud social com per fer espais més amplis. Després hi ha les candidatures unitàries, hi ha dues maneres de fer les unitats o d'allò, hi ha les unitats per baix i les unitats per dalt. Hi ha el que recorden tres executives de tres partits, uns programes, tu primer, tu tercer, etc. No? I és la manera, bueno, és una manera, no estic dient que sí, però això és una manera de fer unitats, i després hi ha les unitats per baix, no? Que tu vas confluint amb més, vas agregant, no al voltant d'un centre, vas agregant, creant nous espais amb més moviments socials, que és el que nosaltres intentem procurar fer, sobretot en el territori, allà on, en els barris, etc., d'estar permanentment, no?, en contacte amb molts moviments socials, articulant diferents lluites, i no com a CUP, moltes vegades com a altres organitzacions, com a Ateneus, com a Casals, etc., fent aquesta xarxa que permeti anar construint, perquè la nostra experiència d'aquests últims 35 anys, mirant l'enrere, no és que nosaltres tinguem 35, sinó que mirant enrere una mica, és que intentar coalicions per dalt, i mirem a Europa com es fan les coalicions de la nostra corda, diguéssim, de la corda més anticapitalista o més alternativa, etc., que són coalicions de 4 o 5 partits que acaben fracturant-se després, per dalt sense haver estat capaços de generar estructures que nosaltres anomenem de contrapoder al territori, és a dir, estructures arrelades, associacions arrelades, etc., no?, que permetin que si et fracasses o no en el nivell electoral,
en realitat feina política em pot seguir, em fa, em segueix sempre estàs construint projectes en els barris, en els municipis, etc, que és una mica el que és la nostra feina. És a dir, la nostra principal ocupació, encara que no sembli així pels mitjans de comunicació, no és el Parlament. Al Parlament estem destacats un enviament d'astronautes, estem allà a la Lluna, diguéssim, i anem fent tota la feina, el que calgui, tot el d'allò, però sobretot tota la nostra gent el que està no és no preocupada pel que fa el Parlament, però que es treballa en el territori, en candidatures municipals o no, en ateneus, etc, per anar articulant allò que dèiem, no? Associacionisme, diversitat, etc, i anar fent créixer el projecte per baix. Per tant, unitat tota, però que tingui una correlació de construcció, no absolutament des de baix, però com a mínim hi hagi una base social des de baix. I després, per qualsevol coalició o projecte d'unitat, i ara parlo d'unitat orgànica, d'anar junts a les eleccions, etc, com a una unitat orgànica, no parlo de signar coses conjuntament o de fer accions conjuntament, que això és una altra cosa, no? Bueno, per nosaltres és molt important que hi hagi hi hagi una autocrítica dels partits que han estat governant. Hi hagi una autocrítica, i més si volen ser part de la solució i no part del problema, no? Però si no ens acabaran traslladant els problemes que han generat, ens els acabaran traslladant a nosaltres, i això s'ha de fer, una lectura autocrítica. En certa forma l'han fet, però pensem que més és sa per tothom, és sa per ells, és sa per nosaltres, és sa per la pròpia societat. Hi ha hagut coses que s'han fet malament en aquest país. Hi ha hagut fracassos de l'esquerra que s'han fet malament en aquest país. Hi ha l'esquerra marxa de la Generalitat amb la Generalitat ultraendeutada, que paga 2.600 milions d'euros d'interessos bancaris a l'any, incapaç d'amortitzar capital, incapaç de retornar un cèntim del deute. La mesura més antisocial, que recollir impostos per donar-los tots a la banca, no hi és, no? No és culpa exclusiva de l'esquerra, perquè la situació ha anat com ha anat, no? I la crisi que l'havia de preveure i tot pagat, etc. Però hi ha d'haver una lectura crítica, no per flagelar-se, sinó per què ha fet l'esquerra malament. Aquí i en molts altres països, vull dir, però què s'ha fet malament, i aquesta autocrítica no pot ser que ens la saltem en pro de que ara ja va, ja, això és igual, ja, perquè ara ja va molt ràpid i ara ens hem de tornar a unir ràpidament perquè tornarem a cometre els mateixos errors. I la banca, mentrestant, és molt feliç. Veiem com pugin esquerres o dretes, diguéssim, la banca sempre guanya, no? Perquè la banca perdeu una cosa. I aquesta lectura crítica s'ha de fer, perquè jo crec que, a més a més, els moviments socials de Catalunya la volen, no aposten per... o no serà gens responsable apostar per cap fórmula que ignori tot el que no ha funcionat, la crítica al que no ha funcionat, i tiri endavant una altra vegada el dogma de les esquerres s'han d'unir, les esquerres s'han d'unir. Des d'ençà que es van fer les esquerres i les dretes, jo crec, quan la Revolució Francesa i la bandera de França, sabeu, no?, com eren això d'esquerres i dretes, com es col·locaven, per això la bandera francesa té els colors que té, perquè rojos, blaus, etc., és com seien a l'Assemblea Nacional Francesa, etc., etc. Quan governa la dreta, o sigui, jo crec que des de llavors l'esquerra va fragmentada, això, jo crec que des del dia zero ja es va fragmentar, i va fer dos o tres o 25 partits, i la dreta es va unir, diguéssim, però... Quan governa la dreta és automàtic que el dia 1 hi ha algú que salta i diu: tinc una idea brillant, hem de fer un front d'esquerres. Dius: hòstia, molt bé, xaval. Tu tens estudis. No. Clar, la qüestió no és les esquerres s'han d'unir, la qüestió és lògic que estigui fragmentada l'esquerra. Perquè, ara, per mi, diguéssim, la dreta segueix molt el flux del que fa l'economia, no? dels béns ara mateix neoliberals o de mercat financer, i adequa una mica la realitat política i legal, el que en termes abstractes el capital està demanant, o l'economia està demanant, sense qüestionar-la, sense impulsar-ne nous sectors. Llavors, bueno, l'economia que pot anar malament o pot anar bé, però pot també anar fatal. I en canvi l'esquerra el que fa és qüestionar com, havent-hi un mercat privat amb uns interessos molt egoistes, amb un d'allò, es pot compaginar una economia productiva, útil, que respecti el territori, que guardi el benestar social, que es pot combinar sent més agressiu o menys en aquesta economia privada. I per tant, com pot funcionar això? Quins fulls de ruta hi ha perquè això funcioni? Clar, dins de la incertesa, a més, no? dels temps actuals, fa que sempre hi hagi programes diferents per abarcar-ho, perquè vas contracorrent. Això és l'altre resum, perquè en realitat qui és d'esquerres o qui ho és de...
no qui es diu d'esquerra, sinó qui ho és, va en realitat contracorrent, va en contra dels vents que bufen de Frankfurt, per entendre'ns, no? o de la Troika. Els vents bufen en una direcció i tu estàs dient que no és la que t'agrada perquè el món que s'està construint no t'agrada i per tant vas en contra direcció i per tant hi ha discrepàncies en com anar en contra i què funciona i què no funciona i quins plantejaments ens donen algun lloc i quins altres no. Per tant és lògic que hi hagi una certa fragmentació. Després, un altre concepte que volia dir, sí, és la millor opció sempre anar tots junts. No ho sé, eh? Això suma més vots? Sí, hi ha set partits al Parlament perquè són inventats els partits o perquè la població té prediccions diferents, no? I els matisos li agraden i la diferència li agrada. O sigui, clar, què vol dir tants partits d'esquerres? Bueno, s'ho inventen els partits d'esquerres o hi ha una demanda popular perquè també hi hagi connotacions diferents i hi hagi orígens diferents a les esquerres, etc. O hi ha les dretes o el que sigui, eh? I si anem tots al mateix sac, això convenç a més gent o em perds pel camí? Que et diuen, sí, amb aquell vas, amb el que va fer, no? És el que deia... parlava amb el Joan Herrera i no li deia, bueno, aquests que surten del Partit Socialista, els agafareu, no?, Iniciativa. I em diu, bueno, és el que estem intentant, no? I, perquè clar, és allò, i agafareu la Marina Geli, i agafareu a l'Ernest Maragall. I, bueno, clar, l'Ernest Maragall és un problema, dic, no? Oh, no havíem de fer unitat a les esquerres, no? Oh, però l'Ernest Maragall, clar, tota l'Austec en contra, tot el sindicat de mestres en contra, les set vagues que li van fer, aquella reforma de, o aquella llei d'ensenyament que no va agradar, etc. O llavors aquí ja és més important la unitat o que ell estigui fora, la unitat d'aquí. Vull dir que no és senzill, això vull dir, que els plantejaments hi són, però no és senzill. I jo no sé si anant tots junts, a vegades és... Però jo, quan parlem amb Iniciativa, diguéssim, nosaltres els diem, vosaltres aneu, des de la perspectiva de fer majories d'esquerres, aneu al partit dels votants, al Partit Socialista, se n'estan anant a Ciutadans. Deixeu imitar-nos a nosaltres, els diem, no? De vestir-vos com nosaltres i aneu a agafar els votants del Partit Socialista, aneu a fer un partit renovat de que ocupi l'espai de la socialdemocràcia de veritat, no? No del liberalisme progressista, sinó de la socialdemocràcia de veritat, i deixeu d'intentar posar-vos les xapes que ens posem nosaltres i fer les coses que fem nosaltres, i nosaltres ja farem un bloc, diguéssim, més d'esquerres, i així potser sumem molt més que no pas anant, m'explico, a l'esquema, que a vegades no és automàtic que anant junts i confonent cultures polítiques. Que tots són càlculs electorals, al fons. No, no. Estàs dient llavors, nosaltres el que estem dient és que volem anar cap a un procés constituent de poble. Llavors, no, tu m'has preguntat per la unitat de les esquerres electoralment, sí, eh? Per aconseguir això, per aconseguir que realment puguem fer un procés constituent de la ciutadania de Catalunya. El mateix que has dit tu abans, que volem construir, no que quatre hèlics es reuneixin i ens faci la nova Constitució de la Unió Catalana. Si les esquerres anem juntes amb el missatge de que anem a fer un procés constituent pel poble, és aquest que jo crec, creiem, vaja, el nostre moviment creiem que sumarem. Creiem que sí. Ah, val, però això jo aquí sempre hi ha hagut defensa de tot això. Sí. Vull dir, el procés constituent. Per tant, el que es tracta és de convèncer els altres partits d'esquerres que s'assumin a la idea del procés constituent. Ah, després de la consulta, en el cas aquest de que arribem, diguem, no sé què tal, dintre de la Unió Europea, fora de la Unió Europea, i per quin motiu, vull dir, hauríem d'estar dintre o per quin motiu hauríem d'estar fora? Bueno, mira, hi ha dos grans qüestions amb el tema de la Unió Europea. I la Unió Europea és important pel reconeixement de la independència, però la Unió Europea ara mateix, a banda d'aquesta importància que pugui tenir política, la Unió Europea és una ara mateix s'ha convertit la Unió Europea, no Europa. Europa, també se'n podria parlar, però la Unió Europea, sobretot una impressionant maquinària d'imposició de les mesures neoliberals del que dicta el mercat financer sobre les seves poblacions, sobre els estats. És gairebé exclusivament el que està fent ara mateix la Unió Europea, que ens garanteix molt pocs drets, ens garanteix molt poques estructures polítiques, ens garanteix molt poca democràcia, i en canvi està facilitant molt l'aplicació de mesures financeres, ens garanteix molt l'aplicació de mesures de reforma constitucional exprés com la que es va fer a l'estat espanyol, no?
a instàncies de la Troika, és a dir, de la Unió Europea també, de la Comissió Europea, de modificació, es va modificar la Constitució Espanyola, la Sagrada Constitució Espanyola es va modificar fa 3 anys l'article 135, bàsicament per assegurar-se que abans ens morim que deixar de pagar el deute. No, abans, o sigui, ho diu, no? diu, bàsicament, el que ve a dir aquell article, que no ho diu així, però el que ve a dir és tot això està molt bé, no? Tot això que diu la Constitució del dret a l'habitatge, del dret a la salut, tot això està molt bé, però no serveix per res. Tu paga el deute i després t'inventes el que vulguis, no? Tu paga els interessos del deute el dia que toquen, amb les condicions que et dicten els bancs, la banca privada, amb els volums que et diuen, amb els mesos que et diuen, els dies que et diuen, els interessos que et diuen sense posar cap, i després arregla't ja, diguéssim, les coses dels pobres, no? Però primer això és la reforma de la Constitució que es va fer. Això és el que imposa a la Unió Europea. Una Unió Europea, a més, un espai polític europeu que en aquestes properes eleccions europees, les enquestes diuen que el 23, deia, el 23% del Parlament Europeu estarà ocupat per l'ultradreta, per formacions de tall neonazi, el 23%. Vull dir que no és una Unió Europea convulsa, per dir-ho d'alguna manera, on estan venint, on a vegades havien vingut coses positives i ara ens estan venint més aviat coses negatives. Però a més és l'estructura legislativa o normativa de la Unió Europea que ha acabat convertint tot l'espai polític de les democràcies més velles, diguéssim, en un espai, com us deia, d'una piràmide invertida, no? De que ara bàsicament és una estructura d'imposició de decisions del capital financer, la Unió Europea, allò substantiu, allò important, després ja té detalls, té programes de desenvolupament rural, té quatre coses de gestió, que, no, que amb la qual cosa justifica la seva existència, però allò important és l'estructura d'imposició financera de la Unió Europea, no permet, o sigui, ha tancat tant l'espai normatiu que no permet que els països es diferenciïn en política econòmica. No ho permet. Això combinat amb l'espai monetari de l'euro, no? Que és, com sabeu, aquella convicció. Penseu que, abans d'explicar això, Obama ha fet mesures molt més progressistes durant aquesta crisi que li estan permetent als Estats Units sortir de la crisi, keynesianes, diguéssim, socialdemòcrates de tota la vida, d'inversió on tocava, recuperació, etcètera, l'economia productiva, etcètera, etcètera, que li estan fent pujar i que nosaltres continuem emmerdats en una crisi perquè bàsicament de l'únic que s'ha preocupat la Unió Europea és de rescatar la banca, de restituir el mercat especulatiu. És de l'únic que s'ha preocupat la Unió Europea. I tots ho veiem, ja ho va dir Artur Mas, no? Alemanya dicta i tothom acata. I tothom acata que els bancs alemanys se'ls hi pagui el dia. I tota la resta, a la Unió Europea és exactament igual. I ens està convertint en un país més pobre, en una regió mundial més pobra, més vulnerable i més dependent dels mercats especulatius que quan se'ls gira et destrossen tot l'equilibri polític i l'equilibri econòmic existent dins de les seves fronteres perquè no s'està pensant en res més. És un error que ho sap que ho té la Unió Europea, però és un error que no el solucionarà el capital financer i no el solucionaran des de la Comissió Europea perquè no els hi fa por, però sinó perquè ningú els està dient que no ho estan fent, que marxin. Ningú els està posant a la mà i està dient, però què esteu fent amb Europa? Quines són formes de tenir aquests dogmes ultra neoliberals que ni tan sols hi ha als Estats Units segueix? Què vol dir això? Ningú els està dient perquè no hi ha estructura per dir-los. No ha creat estructura política democràtica a la Unió Europea. Hi ha un Parlament Europeu, però gestiona menudalla, diguéssim. El pressupost que disposa el Parlament Europeu no és el pressupost ni tan sols d'un país dels de la Unió. No? Vull dir, no pot fer polítiques actives de res i, per tant, és de molt baixa qualitat d'intervenció política i econòmica a la nostra vida. No, ha creat molta unió financera econòmica, molt poca unió política i democràtica i ara en paguem les conseqüències. Nosaltres pensem sincerament que a la Unió Europea, el que passa que just se'ns creu també amb el procés d'independència, no? Llavors aquí la millor parla, diguéssim. Però perquè per al reconeixement polític ens interessa la Unió Europea, per la importància política del reconeixement per la independència. Econòmicament no ens interessa en absolut, però a més pel bé de la pròpia Europa, el que més ens interessa és deixar clar quines són les crítiques de la Unió Europea i fer-ho no amb la cantarella que fan els partits d'esquerres del sistema, diguéssim, que és no, voteu les europees que hi anirem a participar perquè des de dins reformarem la Unió Europea. No, des de dins la reformarà l'ultradreta, que és qui està guanyant la Unió Europea, no? que és qui està pujant. Sinó nosaltres pensem que la crítica més sana que li pot arribar, sobretot al sud d'Europa, a la Unió Europea, és les esquerres, les democràtiques, les convençudes que som europeus, les convençudes de la cultura europea, les que hem fet mons millors, les que hem sortit a defensar els drets i socials, les que hem construït la idea de l'Europa social, etc, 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 diem que fins aquí. Fins aquí. Que ja t'has passat de frenada.
que te n'has anat, vull dir, que te n'has anat, que has anat tibant i vivint de la nostra paciència com a europeus, és a dir, perquè cosa més central i més característica del catalanisme històric actual, sigui de dretes o d'esquerres, sigui popular o conservador, que creure's que Europa és el futur, que Europa és espai de llibertat i ser profundament europeistes, no n'hi ha una altra característica més genuïna del catalanisme, sí o no? Algú d'aquí és antieuropeista per convicció o no? Ho dubto, no? La gent és, el catalanisme en general, plural, divers, és europeista. Però hem de començar, justament per europeisme, a dir, vull dir, fins aquí, aquesta estructura d'espoli permanent que està acabant amb qualsevol racionalitat econòmica, que està fent parts absolutament desiguals dins de la Unió Europea, no? Una Alemanya que se'n va, una Grècia que no hem tingut cap mena de vergonya en escopir com un clínex, no? Tirant-la i deixar-la pel terra absolutament com a economia, com a país, com a societat, i que ho poden, si ho han fet amb la Unió Europea, si la Unió Europea s'ho ha autofet a si mateixa amb Grècia, ho pot fer en un altre país perfectament, no tindrà cap mena d'admirament, perquè no li ha passat factura a ningú, no ha dimitit ningú. És més, han guanyat molts diners en Grècia, estan guanyant molts diners en Grècia els bancs perquè estan refinançant permanentment el crèdit i per tant està augmentant cada vegada més els interessos que en reben. Per tant, nosaltres som de la convicció que per canviar Europa cal dir prou, cal fer mesures de pressions, diguéssim, de l'ordre radical de dir volem sortir de la Unió Europea i de l'euro per poder fer política monetària. Perquè la convicció aquesta absoluta que tenim nosaltres, som gent molt senzilla, diguéssim, i a nosaltres ens donen un euro, que diuen és la moneda europea, i som la mare de feliços, no? Perquè per fi tots els conflictes a Europa s'acaben perquè compartim més coses que no només el nom del continent, no? Però l'euro té moltes altres connotacions. L'euro és una moneda essencialment neoliberal, perquè està basada sota el credo únic, universal, de que la política monetària ha de consistir únicament en que no hi hagi inflació, no? Que els preus no pugin allò que feien abans, pujaven més, un any a l'altre havien pujat, etc. Això és l'única convicció. És igual si se't mor la població, és igual si tens has de pagar un munt de deutes, és igual si no actives l'economia, és igual el que li passi, perquè si està estable, el mercat financer funciona molt àgil. El mercat financer, el mercat especulatiu, pot fer canvis de moneda sense patir, tots aquests canvis, i per tant, per habilitar-li un espai segur al capital financer, un espai d'inversió segura de capital financer, etc., paguem les conseqüències de tenir política monetària, no poder reactivar l'economia. Ara, si haguéssim tingut una moneda pròpia, és molt probable que estiguéssim sortint de la crisi en termes absolutament, diguéssim, de mercat, però estaríem sortint de la crisi. Per tant, nosaltres pensem que ni que sigui d'entrada com a mesura de pressió, és a dir, que la CUP digui que sortim de la Unió Europea no vol dir que sortim. De fet, hi ha més probabilitats que ens facin fora, diguéssim, que no que decidim sortir-ne, no? Però en tot cas, pensem que és la millor manera de criticar una Unió Europea que no funciona. Una altra pregunta? Doncs si no tenim més preguntes, donem per acabada la xerrada. Gràcies a tots per venir.